Hola a tothom, hola a tots i a totes. Bona tarda, què tal? Anem començant aquest Consell de Barri, aquest segon Consell de Barri del mandat a Sant Genís. Vaig veient cares conegudes. Hola a tothom. Doncs bé, una qüestió així abans de començar, purament d'intendència. Veieu que hi ha un parell de càmeres a la sala. Això és perquè s'està gravant el Consell de Barri, vale? Fruit també de l'anàlisi del funcionament dels Consells de Barri, es va comentar, no, la necessitat de disposar d'algun document, no, doncs com l'acta, etc., amb un temps suficient. Doncs una de les coses que sí que es pot fer és gravar el Consell de Barri i que això estigui disponible. Fem una mica de silenci, si us plau. Hola. Sí, podem seguir? Vinga. Doncs una de les coses que es va comentar és que la disponibilitat del Consell de Barri, doncs, del que s'ha parlat i per poder seguir el seu debat, doncs, fos més ràpida, i una de les coses que es pot fer és gravar-lo i penjar-lo a la web del districte. Tingueu-ho en compte quan feu les intervencions, vale? al final. Si no voleu sortir el vídeo, simplement aixequeu la mà, el vídeo es pausa i vosaltres no sortireu. Però que sapigueu que si no dieu res, vale? A menys que digueu el contrari, vale? Pues es gravarà tot i es penjarà a la web del districte. Doncs bé, us explico una mica com anirà el Consell de Barri. Com sabeu, l'ordre del dia del Consell de Barri no el posa l'Ajuntament, no el posem nosaltres. Vale? Qui tria quins són els temes importants per parlar en el barri és la comissió de seguiment, que està formada per diferents entitats del barri, i també on també evidentment, doncs, hi assisteix l'Ajuntament. I la comissió de seguiment és la que tria quins són els temes rellevants, quins són els temes de debat, no? Quins són els temes col·lectius que hem de parlar entre tots i totes en aquest Consell de Barri. També, evidentment, no? Doncs, hi ha espai per plantejar qüestions concretes, però això va al final de tot, vale? Al final del final, abans van tots els punts que la comissió de seguiment considera que són d'interès i de debat col·lectiu pel barri de Sant Genís. Us informo de quins són, vale? I com els anirem fent. En primer lloc, la comissió va demanar que hi hagués una informació del govern sobre els projectes al barri des del darrer Consell de Barri, que parlem una mica de què s'ha fet des de l'últim Consell, que no ens veiem, uns sis mesos, una mica més. Doncs també que hi hagi un retorn de la proposta de les millores al Consell de Barri. Recordeu que hem estat fent tot un procés per veure com podem millorar aquest espai de relació que tenim, com pot ser més útil pels veïns i veïnes, com pot ser més útil també per nosaltres com a administració, per recollir temes que haguem de parlar entre tots, no? Temes que requereixin d'una discussió, doncs, més política entre tots els veïns i veïnes. I també que es fes un retorn informatiu del procés del PAM i del PAT. Sabeu que totes les demandes que teniu els veïns i veïnes s'ordenen, es prioritzen en funció dels recursos disponibles en el que és un full de ruta per tot el mandat. Llavors veiem com està aquest procés de PAM i de PAM, diguem, del programa d'actuació municipal, però també del programa d'actuació del districte. I llavors, des de la comissió de seguiment van demanar que es tractessin diversos temes concrets, no? on podrem debatre'ls. En primer lloc, demanaven que es parlés del mercat de Vall d'Hebron, vale? Que estan en procés de reforma imminent, que parlem també de la segona fase de la reforma dels interiors d'Illa de Sidó i Lledoner, que parlem del projecte del camp de futbol, el següent punt del casal de gent gran, el següent punt de la Ronda de Dalt
i finalment un torn obert de paraules on les paraules que esteu presentant per escrit es podran expressar després de tots aquests punts. Doncs ens acompanyen l'Eduard Vicente, el gerent del districte, i el Pau González, el conseller tècnic, i també el Xavier de l'Associació de Veïns com a vicepresident del Consell, i el Joan Cela com conseller de barri de Sant Genís. Doncs, si us sembla, comences tu amb l'explicació dels temes breus. Jo, potser en algun moment del Consell de Barri he de sortir un moment, però després tornaré a entrar. Hola, bona tarda. Fent comentari d'alguns detalls de qüestions que han sortit al darrer Consell de Barri, la majoria d'ells ja es van tractar i es van respondre o s'han anat responent als veïns. Hi havia dues o tres qüestions. S'havia demanat per part de veïns fer neteja el tram d'escales entre Cànovas i Font del Roure. Això es va fer una desbrossada al seu moment. S'ha retirat una figuera que s'havia demanat, tot i que falta acabar-la d'eliminar, diguem-ne, a efectes d'Israels, cosa que estem mirant. No, hem fet una desbrossada, parlo del verd, de l'espai de verd. Bueno, jo vaig anar-ho a visitar i estava tot desbrossat de dalt a baix, diguem-ne, ara ja fa un temps, ara no l'he vist de darrera hora. Després, també, sí, hi havíem tingut un problema, va manifestar un veí que vam anar examinant també al mateix punt de Cànovas, diguem-ne, amb aquestes escales precisament de sortides d'aigües a l'escala, vam enviar els serveis de clavegram i resultava que precisament la causa la podíem tenir i era el clavegaró precisament del veí que ens ho va exposar. Això s'ha reparat. I clar, això, diguem-ne, d'acord a la normativa, diguem-ne, li competa el cost al titular del clavegaró. Hi havia hagut una demanda veïnal perquè en aquell moment s'estaven arranjant uns jocs infantils a Perea i als jardins al voltant, ja venien aquestes tanques, això ja es va retirar poc després. Un tema que també heu anat plantejant, que va sortir a la comissió de seguiment, és la connexió a través de l'hospital entre el barri de Montbau i Sant Genís. Això estem treballant amb ultimar, diguem-ne, un projecte per fer aquesta connexió i mirar a veure si és possible pel 2017. I una petició recurrent que heu anat fent també a l'Associació de Veïns és la possibilitat de que el centre de serveis socials, que ara el competent que teniu és el que està a Can Travi, al Vall d'Hebron, diguem-ne, els usuaris d'aquí de Sant Genís, es pogués apropar més cap al barri. Hem intentat buscar solucions inclús d'espais, inclús dins d'algun àmbit sanitari de l'Hospital del Vall d'Hebron, però tenim una dificultat i és que a l'obrir una oficina així se li ha donat una mínima estructura de dos conserges, un equip mínim de quatre tècnics de serveis socials, i ara per ara no és viable, diguem-ne, fer un desdoblament i poder donar dotació a aquesta estructura per un punt d'atenció a serveis socials més proper al barri. Ho tenim present i ho mantenim i anirem treballant amb l'Institut Municipal de Serveis Socials, però de manera immediata no es podria entomar. Aquesta seria la part d'una mica de resum dels temes que teníem. Doncs el Pau ens explicarà els punts de les millores al Consell de Barri i el retorn del PAM i el PAT. Sí, si recordeu, a l'anterior Consell de Barri vam fer un procés en el que tant a la Comissió de Seguiment com en el propi Consell vam mirar què funcionava, què no funcionava, què fallava, què s'havia de canviar, què s'havia de mantenir, què s'havia de fer perquè els Consells de Barri funcionessin millor. Això ho vam fer amb una cooperativa que treballa temes de participació i que ens ha fet un informe que creiem que era interessant poder compartir també alguns dels grans trets com a resum del que va sortir de l'anàlisi dels 11 consells de barri i les 11 comissions de seguiment.
A nivell de contingut, sortia una cosa bàsica que sortia és que hi havia diferents actors en el mateix Consell amb expectatives diferents. I per tant, hi havia gent que venia a parlar de temes molt concrets i molt particulars, gent que venia a parlar de temes més globals, més de barri, i que això podia ser que xoqués ni que fos perquè el límit horari que tenim no permet fer les dues coses en una sola tarda, diguem. Vale? Llavors, com que hi havia aquest tema d'expectatives, també es podien donar discrepàncies a l'hora de com evolucionar el Consell. Ens proposaven que l'objectiu hauria de ser el treball dels grans temes i aquest exercici d'escolta de l'Ajuntament a la ciutadania, i també es detectava que una de les propostes que sortia a tots els barris del districte era que es demanava informació pressupostària de cadascun dels barris. Ara mateix l'Ajuntament, els pressupostos que té, es treballa a nivell de ciutat o de districte i s'està avançant cap a poder donar un nivell més de concreció a la informació pressupostària per poder donar informació econòmica per barris. La cooperativa ens plantejava una transició que havíem de millorar les eines de comunicació i per tant que la resposta fos més àgil, i ens proposaven buidar progressivament dels temes, de les queixes més particulars al Consell de Barri, però això havia d'anar en paral·lel de donar a conèixer els serveis que l'Ajuntament té per rebre totes aquestes queixes, com pot ser el telèfon del civisme, com pot ser la bústia ciutadana o com pot ser tota la resta de canals que la ciutadania té per contactar per temes concrets amb l'Ajuntament. Una de les coses que sortia és que havíem d'abandonar la repetició dels temes i per tant posar millors eines de seguiment i control dels temes que es van parlant per no haver-los de repetir una vegada darrere l'altra. Llavors, amb aquesta línia nosaltres internament com a districte estem treballant un protocol de gestió de les respostes i que per tant de totes les propostes, queixes o temes que surten en un Consell de Barri hi hagi un protocol clar de qui és l'encarregat de recollir aquesta proposta, qui és l'encarregat de donar aquesta resposta, quins terminis s'han de seguir perquè aquesta resposta arribi, sigui clara i no es demori en el temps al donar una resposta a qualsevol ciutadà o ciutadana que faci una proposta o una queixa o el que sigui. A nivell de comunicació, ens proposaven posar l'ordre del dia al cartell, que de fet a l'anterior tongada de Consells de Barri ho vam fer a tot arreu on vam poder, perquè teníem l'ordre del dia amb prou temps com per poder convocar. En aquesta tongada de Consells de Barri ho hem fet a tots els barris, de posar els temes que es parlaran al cartell que pengem a les porteries, i sortia el tema de pujar les actes a temps, que és per això, com comentava la regidora fa un moment, que estem provant el tema de gravar en vídeo i penjar els vídeos, que hi ha tot el resum de la sessió, a la web del districte en uns 10 dies o una cosa així, perquè estigui a disposició de tothom, tant els que heu vingut per poder fer seguiment de tot el que s'ha parlat, com la gent que no ha pogut venir pel que sigui, que pugui veure també com ha anat. Ens proposaven també poder fer una eina de difusió que expliqués què és i com funciona el Consell de Barri i altres espais de participació que té l'Ajuntament. Una proposta que ens feien per millorar la participació dels Consells de Barri era fer un mapa d'actors del barri. És a dir, mirar quins actors o col·lectius o agents tenim al barri de Sant Genís, mirar qui estem aquí a la sala i mirar si hi ha algun actor rellevant que no ve al Consell de Barri. Per tant, poder-los anar a buscar a cadascú. Després, pel que fa a estructura i funcionament, es plantejava fer consells de barri més freqüentment i per tant que no només n'hi haguessin dos l'any sinó que n'hi haguessin més, però la mateixa cooperativa ja ens deia que fer això en un districte com Horta-Guinardó, que tenim 11 barris, gairebé 12, implica una dificultat de gestió molt important i per tant ja ens deien que això no era viable pel 2016, perquè a més augmentar la freqüència de consells de barri implica augmentar els recursos per poder atendre aquestes
propostes o queixes o tot el que surti i per poder fer seguiment de tots els temes. Un altre dels temes que analitzaven era la relació amb els altres espais, és a dir, quina diferència entre un Consell de Barri i una audiència pública, el Consell Ciutadà i tots aquests espais que hi ha de participació al districte i com es relacionen entre ells, com la Comissió de Seguiment de Casa Groga té relació amb la Comissió de Seguiment del Consell de Barri de Sant Genís o amb tots els espais que tenim. La idea seria anar cap a que tots els espais es complementin entre ells i no caure en que la mateixa gent va a tots els diferents llocs i diu el mateix, perquè això acaba generant una sensació de cansament i de reiteració bastant alta. I per últim, un dels temes que també analitzaven concretament era el tema de la comissió de seguiment. Aquí bàsicament el que sortia de l'anàlisi és el que calia és que la pròpia comissió de seguiment, més enllà de marcar l'ordre del dia dels consells de barri, establís un pla de treball anual per anar treballant temes en funció dels propis interessos de la comissió de seguiment. És a dir, no només dos cops l'any la comissió de seguiment es reuneixi i posi l'ordre del dia de la sessió del consell de barri, sinó que a part es plantegi que aquest any 2016 treballarem aquest tema que interessa a Sant Genís i aquest altre. I per tant que puguem ser capaços de donar més contingut també a la comissió de seguiment. I passo a l'altre tema, que era el d'informació sobre el PAM i PAT. A dia d'avui, si recordeu, a l'últim Consell de Barri vam fer propostes pel PAM i pel PAT de Sant Genís, ho vam fer a tots els consells de barri. Posteriorment es va obrir una plataforma digital on també es van poder fer totes les propostes de la ciutadania, de les entitats, de qui volgués. Es van fer cites presencials on també es treballaven diferents temes. I un cop recollit tot això, sortia un document amb més de 10.000 propostes. Ara el que s'està treballant és en agrupar aquestes propostes per fer un document que a nivell de districte la idea és que tingui unes 130 més o menys actuacions, que ja sí seria el document del pla d'actuació del districte. Ara mateix, com sabeu, el pla d'actuació del districte l'aprova el plenari del districte i el pla d'actuació municipal l'aprova el plenari de l'Ajuntament de Barcelona. I per tant, el que hem començat a fer és compartir amb els diferents grups municipals els documents que tenim de buidatge de totes les propostes que s'han fet per començar a construir un document que pugui generar consens i que pugui servir de full de ruta del mandat. La idea seria aprovar-ho tot just abans de l'estiu, que jo crec que ja no dona temps, quan vaig començar a fer consells de barri ho veia més optimista, jo crec que serà tot just després de l'estiu. Seria anar a aprovació tant del PAT com del PAM. Doncs, fetes aquestes informacions breus, si us sembla, anem passant als temes més monogràfics. Comencem pel tema del mercat de la Vall d'Hebron, que ho podreu veure en aquesta pantalla. Vale, genial. Així si m'ho apropes una mica. Vale. No, així. Doncs bé, no sé si heu rebut alguna informació, però el mercat de la Vall d'Hebron es remodelarà molt properament. S'ha fet tot un procés de treball amb els paradistes que venien reivindicant aquesta reforma des de fa molt de temps. És un tema que ja es va treballar a l'anterior mandat i que ara s'executarà i es pagarà en aquest mandat. Doncs, si veieu la situació actual, el mercat de la Vall d'Hebron és aquesta taca groga que està aquí al mig, ja sabeu, és un mercat bastant especial, o sigui, es diu mercat de la Vall d'Hebron, està a la Teixonera, l'utilitzen els veïns de Sant Genís, o sigui, és un mercat una mica de tots els barris de la zona. Ara mateix, no? És l'estat actual del mercat, la seva coberta, no? Ja sabeu, doncs, tocant a la ronda de dalt, els locals que té per davant de petites botigues, no? Com es veu per darrere, la part de Saturnino Calleja,
una mica els accessos, que estan doncs, força malmesos, i el seu entorn, no, que no està prou dignificat com correspon a un mercat que hauria de ser doncs, un espai de centralitat, com us deia. Aquí imatges de l'interior, bé, ja el coneixeu, les diferents parades, no? I aquesta és... són, diguem, vistes frontals i en subsol de com està actualment el mercat, que té diverses plantes construïdes per sota. Doncs, fins aquí el que coneixem. La proposta que s'ha treballat, deia, amb els paradistes, ara s'està començant a explicar i a parlar amb els veïns de l'entorn. Aquest seria el volum actual del mercat, la forma que té actualment, vale? I se li afegiria una ampliació per acollir un supermercat. Vale? És la idea que proposaven els paradistes, que pugui haver-hi diferents serveis en el mateix mercat perquè es complementin entre ells, entre les parades i els productes que ofereixen i el supermercat. També es farà, veieu aquest embolcall nou que se li posa, és la mateixa façana, no? Diguem que quedarà i cobrirà tots els volums nous, no? Veiem això, partim d'aquí, afegim això i afegim això, vale? És una ampliació. Doncs aquí és el plànol del mercat, no hi ha només el seu volum, sinó els seus entorns. Aquesta part d'aquí és la part de la ronda de dalt, vale? La part d'aquí davant doncs quedarà reservada, com ho està ara, a diferents locals, diferents botigues. Després estarà la part del mercat, a continuació, i al fons de tot, la part del supermercat. Això també inclourà, no, doncs uns accessos a la zona logística, doncs tant per descarregar mercaderies, no, que vindrien per aquí, no, doncs tot just entrant de la ronda de dalt, i també els aparcaments per clients a les plantes del soterrani. Doncs així, ai no, que estic tirant enrere. Vale. Bueno, aquest és un esquema com quedaria en vista frontal, distribuïts als diferents espais, no? Veieu que a la primera planta, això que us deia, hi hauran dues plantes a la part frontal de locals, de botigues, a continuació una planta de mercat, una planta de supermercat. El primer aparcament, diguem, la primera planta serà per la logística del mercat i el supermercat, les seves mercaderies, i les dues plantes següents, doncs, seran per aparcament de clients. I un tema molt singular és que a la coberta del mercat hi haurà un hort urbà que ocuparà tota la coberta. Doncs, aquest és un plano, no, de com quedaria vist des de dalt, no? Aquesta mateixa distribució, podeu veure aquí com quedarien les parades i com quedaran els locals distribuïts, no, en espais petitons perquè puguin donar servei a diferents negocis. Aquesta és una fotografia més de com queda respecte de l'entorn, vale? Aquesta seria una vista frontal de com quedarà amb l'embolcall extern, que serà doncs molt visible. Aquí posa Mercat de Vall d'Hebron, però ja s'ha demanat, no, un canvi de nom, ja que està al barri de la Teixonera, no, doncs que incorpori el fet de que està físicament en aquest barri en el barri de la Teixonera. Aquestes són vistes laterals d'aquesta coberta, no? Veieu com la coberta, no, doncs quedarà tot per sobre del mercat, i unes vistes de com s'urbanitzaran els entorns, els carrers, no, tant els que donen a la ronda com els que donen als laterals, vale? I també, aquí no es veu gaire, diguem, aquestes serien les diferents plantes, per la part d'aquí darrere, de Saturnino Calleja, hi hauran un ascensor que pugui unir-ho amb la part de la Teixonera, perquè és un espai que té un gran desnivell. Aquesta seria una representació de l'espai que ocuparia l'hort,
que és un projecte, no, que doncs molt estimat pels paradistes i que volen vincular-ho també als cursos de cuina que s'estan fent allà, els aliments de temporada, diguem, a tota la gestió de l'aliment que es fa des del mercat. I aquestes finalment serien unes vistes, no, de com quedaria més o menys unes imatges construïdes de com quedaria el mercat per fora, no, diguem, aquesta banda tocant a la Ronda, no, i els diferents accessos urbanitzats. Doncs és veritat, sí, em comenta el gerent que dins del mercat també hi haurà un punt verd d'escombraries, que també és una cosa doncs molt d'agrair, perquè com és un espai cèntric, no, doncs també va bé per portar els residus especials, no, i a més que estigui vinculat al mercat. Doncs aquesta, no, serà la diguem la imatge del mercat amb l'hort. Pel projecte de l'hort s'està buscant una gestió que puguin desenvolupar entitats socials, entitats comunitàries. Per exemple, ara amb la Fundació Tres Turons, que treballa amb persones d'inserció social, doncs s'està fent el repartiment a domicili dels productes del mercat, no? I la idea és, doncs, buscar una entitat d'aquest tipus que també es pugui fer càrrec de l'hort i pugui gestionar-lo, no, d'acord amb el mercat i els paradistes. Doncs bé, com us imagineu, aquesta no és una obra senzilla ni és barata, però tot el procés perquè comenci ja està, diguem, ja està en marxa. És una obra que costa 9 milions i mig d'euros. S'executarà durant els propers anys, 9 milions i mig, sí? Des del novembre d'aquest any, vale? Des del novembre del 2016, i s'acabarà presumiblement al maig del 2018. És una obra llarga per fer tota la reforma. També és llarga perquè el mercat ha volgut, i de fet és la millor manera de fer-ho, que les obres siguin compatibles amb el fet de que el mercat estigui obert. O sigui, el mercat no estarà tancat tots aquests anys. Tancarà, si de cas, a l'agost de l'any vinent, no? O sigui que farà algunes, aprofitaran per fer unes obres que s'han de fer sí o sí amb el mercat tancat. Però la idea és que tot aquest procés de reforma es faci amb el mercat obert i que sigui compatible amb que els veïns continuïn fent-hi les seves compres. Doncs, si teniu algun dubte o pregunta, doncs sí, ara obrim torn, aixequeu, tenim dues paraules, qui més vol preguntar? Doncs ara us arriba el micro, eh? Jo et sento, però és que si no els veïns no et sentiran. No, que tenia curiositat, quin supermercat? Quina marca? Mercadona? Vale. Jo la pregunta que vull fer és, el supermercat és una empresa privada, no? I les parades són privades. La pregunta és, qui ho pagarà això? Els impostos. Bueno, jo la pregunta que volia fer era que el producte obtingut de l'hort serà gestionat i serà revertirà en el producte de mercat o serà gestionat com altres horts urbans que són de persones privades, que pues, de jubilats o gent amb dificultats d'algun tipus. Com funcionarà? Alguna altra pregunta sobre el mercat? Teniu alguna altra intervenció?
Vale, llavors donem resposta. El tema de quin serà el supermercat que s'hi establirà, això és, o sigui, això sortirà a concurs, no? I concursaran, diguem, les empreses que hi estiguin interessades. O sigui, no és una adjudicació, diguem, a dit, és una concessió, no? Llavors aquestes marques, igual que els paradistes, no? Pues paguen un preu per estar allà, doncs també el pagarà el diguem, l'adjudicatari. La reforma del mercat, el que és la seva estructura, sí que és públic, és un mercat, o sigui, com a servei, no? Els mercats públics d'aquesta ciutat, no? Que donem a la ciutadania, però amb un finançament també, doncs, diguem, per part dels paradistes, no? Que paguen la seva estada allà, igual que ho pagarà de fet el supermercat pagarà molt més perquè ocuparà molt més espai, però la reforma s'assumeix evidentment amb pressupostos públics, com s'assumeixen sempre les reformes de tots els mercats de Barcelona, ja ho sabeu, el de Sant Antoni, el del Ninot, etc, no? Doncs ara per fi li ha tocat el torn al mercat de la Vall d'Hebron. Sobre el tema de l'hort, com que això encara queda temps, això es farà un procés per definir, no? quin és el tipus de gestió. Sembla que per la ubicació de l'hort, diguem que és a sobre del mercat, que ha d'estar, els accessos no seran lliures perquè han d'estar a través del mercat, doncs es veu més compatible, més que amb una gestió com es fan a tresors urbans que estan que ocupen un espai públic, no? en un parc, i que es fa, doncs, per exemple, gestionant lots, no? a concurs a diferents persones jubilades. En aquest cas es veu més factible una gestió lligada a una entitat social que pugui estar més concertada amb el mercat i amb els seus horaris. En tot cas, aquest és un procés que està per definir. O sigui, ara, doncs, junt amb els veïns i els paradistes, doncs es parlarà de com fer aquesta gestió de l'hort. Realment tenim temps, no? Perquè ja ho veieu, que fins al maig del 2018 això no estarà en marxa. Des del mercat sí que insistien, no? El tema de l'hort el veien molt important, també lligat al que us deia, el seu espai, a l'espai Queenham, si el coneixeu, no? Pues és un gran espai, no? on es fan cursos de cuina, on es fa pedagogia del menjar de temporada, menjar amb diferents tipus, no? I llavors es veia que això es podia lligar molt bé a l'espai Queenham, però no només. Llavors, com que la gestió de l'hort donarà per més, el que no donarà, diguem, és per nodrir les parades de fruita del mercat, diguem, perquè la producció, doncs, malauradament no donarà per tant, però sí que pot donar, no? Doncs per determinats projectes que es definiran en els propers anys. Per afegir només, hi ha certes limitacions per la comercialització de material obtingut d'horts públics i per tant això també és una cosa que hem d'acabar de veure, de si és possible o no i amb quins marges, diguem, podem comercialitzar fruita o verdura o el que sigui que obtenim d'un hort que és públic. Doncs molt bé, si us sembla passem al següent punt de l'ordre del dia, que és la segona fase de Sidó i Lledoner. També portem unes imatges perquè ho pugueu veure. Vale. Aquí. Vale. Bueno. A veure, aquesta part d'aquí, no? Ja coneixeu, és la que s'ha arreglat en una primera fase. Això són obres, no? aquesta primera part que es van projectar a l'anterior mandat i que s'han pagat a cavall entre el mandat anterior i aquest. Entenem, i així ho vam dir, ho hem estat parlant sempre amb l'associació de veïns, que obres com aquestes són les que necessita el barri per dignificar els espais realment, doncs, molt necessitats d'aquests arranjaments urbanístics, i que volíem continuar amb la següent fase. Que veieu, no? Les parts
que estan envoltades de vermell, vale? Les petites parts envoltades de vermell, que no es van afrontar en aquesta primera fase. Pues, l'arranjament d'aquestes parts es farà amb els mateixos criteris, no? Diguem, paisatgístics i de restauració urbanística que s'ha realitzat la fase anterior, evidentment, pues, amb les millores necessàries i amb la seva comissió de seguiment que pugui anar donant doncs, compliment del que s'està fent, no? I quines modificacions calgui incloure, això sempre està obert. I la idea és que comencin ara, de fet han començat unes primeres gestions, no?, que s'han de fer als habitatges del voltant per veure com fer aquestes obres, i ja comencen ara aquest mes de juny i s'estendran fins al mes de març de l'any vinent, vale? Del juny al març del 2017. Estaran totes aquestes obres en procés d'arranjament. Sí, perfecte. Doncs, diguem, aquest és un parell d'imatges de com quedaria, com veieu, doncs molt similar a les obres que ja s'han realitzat en la primera fase, no? Perquè la idea és completar-ho i que quedi tots els interiors d'illa de Cidó Lledoner doncs ben arreglats. Aquesta segona fase tindrà un cost de 1,2 milions d'euros, vale? Aquestes tres pastilles, no?, que veieu en vermell, vale? Doncs arranjar-les totes té un cost de 1,2 milions d'euros, que és el que es gastarà, diguem, entre aquestes dates que us deia, entre ara el juny i el març del 2017. Doncs, si teniu alguna qüestió referent a aquest tema. Vale, a veure, tenim un parell de... Sí? Gràcies. Hi ha alguna possibilitat de limitar més els jardins aquests a l'accés als gossos i als jocs de pilota? Per altra banda, una segona pregunta. Els ponts que comuniquen des de la placeta o del carrer Lledoner en els blocs que estan a l'interior, aquests tenen unes edificacions sota dels ponts. Aquests ponts com quedaran? O aquests edificis que havien estat habitats, com quedaran? Gràcies. La empresa, si és la misma la que va fer esta obra que la que hizo la primera fase. Jo, em perdonareu, sóc nova en el Consell del Barri, però feia dies que volia venir, o sigui que estic contenta d'haver-ho pogut fer. Volia saber, perquè estic molt contenta d'aquestes obres que he anat veient com avançaven, perquè realment eren un racó infame, però volia saber com es fa el procés d'adjudicació d'un projecte d'aquest tipus de reforma interior d'unes illes, d'uns habitatges, que realment els hi feia molta falta. Però jo concretament, que visc en aquest barri des de fa 15 anys i que el visito des d'en fa 40, perquè la meva àvia ja vivia aquí, ara visc en el seu pis, jo visc en una zona del barri on fa 40 anys que està exactament igual, sense cap mena de reforma, sense cap mena de manteniment per part de l'Ajuntament, que és vergonyós, sincerament, i ho dic aquí. I llavors volia saber si l'Ajuntament és proactiu en aquests temes, o si hem de ser els veïns que vinguem a través, o sigui, que ens hem d'implicar, jo ho dic perquè estic implicada en moltes causes ja, inclús amb el Nepal, i doncs ja no tinc més temps. Llavors, jo vull saber, o sigui, a part de que em sembla molt bé que hi hagi processos participatius i els veïns vinguin i demanin, però tota la decisió recau en els veïns? O sigui, si uns veïns d'una banda resulta que no tenim temps per anar-nos a queixar i, per exemple, surten, com ha passat ja a vegades, que ha sortit a premsa, una farola que hi ha en un dels nostres carrers amb una vorera que no fa ni 60 centímetres d'amplada, que a més hi ha una farola allà al mig i que l'Ajuntament, això, o sigui, vas veient moltes millores per altres bandes o inclús un camp de futbol que també tenim dubtes de que sigui necessari i altres millores més
importants no s'estan ni fent ni s'està ni he vist jo a l'ordre del dia ni s'estan donant notícies de que s'hagin de fer i fa, puc dir que fa 40 anys, 45 anys que estan així, estan exactament igual, l'entorn d'aquestes finques ja saben a quines em refereixo. A ver, yo voy a preguntar lo del muro de Sidón 7. ¿Entra en la obra? Tal como te comenté. Porque después te enseñaré fotos y te enseñaré problemas que hay. Bueno, y la meva pregunta que anava a fer ja l'han feta pràcticament, però només la volia afegir. El tema de l'accés a les vivendes, vull dir, aquesta gràfica no l'hem vist, no l'hem visualitzat com serà. Llavors m'agradaria saber com, arquitectònicament com s'ha resolt el pas d'entrada de les vivendes. Sí. En referència a la qüestió d'accés, ho tinc aquí, merci. Sobre l'accés dels gossos, entenc que està parlant als petits espais d'estada que estiguin aquí dins, ho apuntem i ho contemplem, diem-ne. Si hi ha una petició en aquest sentit, no hi ha cap problema de senyalitzar-ho amb prohibició d'accés a gossos, diem-ne. I altres usos, diem-ne. Després, sobre aquests espais interiors que comentàveu, que estan sota la passera d'aquesta banda que dona la placeta i a Lledoner, aquí ens trobem, hi ha com dos cossos, hi ha un que és un edifici que és privat i aquest es manté, diguem-ne, i després sí que hi ha una part d'una escala que dona a la banda més cap a Avinguda Jordà, per dir-ho d'una manera, cap a baix, aquesta sí que intervindrem i aquesta serà enderrocada, diguem-ne, aquesta sí que es treuria. Sí, aleshores ara traurem una altra imatge que hi havia aquí. Sí. Aleshores, tindria aquesta imatge, que és una mica el detall, que no sé si es veu prou bé perquè bueno, podríem intentar ampliar. Espera, a veure. Bueno, és per fer un zoom aquí. Aquí es veu la passera que quedaria per la connexió d'aquestes vivendes. No es veu, no l'agafa bé. Espera que va. Ara aquí. Oh, espera. Ara, perfecte. Així potser es veu millor. Hi ha aquesta combinació entre escales d'accés de lo que és la placeta amb aquesta passera que dona la connexió a aquests dos veïns. Quedant, diguem-ne, evidentment aquí sí que enderroquem, perdó, el cos inferior, que aquest sí que és plenament municipal, i se'n va baix. Pensava que estàveu parlant del que hi ha més a l'interior, que hi ha aquesta combinació. Sí. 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 Exacte. Aquest, el de 6-8 és el que estaria on estan ara aquestes escales, que això desapareix, és el que permet l'accés, i l'altre que està al número 10 és on dic que hi ha una part de cos que és privat i aquest no es pot enderrocar perquè no és municipal, i sí que hi ha unes escales que van per darrere, diguem-ne, que donen un accés que aquest sí que es pot anul·lar i es fa com una intervenció d'ajust, però el segon cos sí que en part es manté. Després, l'empresa constructora no és la mateixa, no es va poder presentar al concurs i no va sortir guanyadora. L'equip tècnic sí que són els mateixos que van redactar la fase 1, s'han mantingut com a fase 2 i seguiran com a director d'obra, que en aquest sentit sí que hi ha una certa continuïtat tècnica, a part de que estan els serveis de BIMSA. I pràcticament és això, el mur de Sidón 7. El mur de Sidón 7 no està incorporat dentro del pressupost d'aquesta obra. Perquè, i de hecho tampoc s'intervendrà de manera immediata, però estem parlant d'aquest mur d'aquí i serà un mur que segurament la maquinària quan entri en aquesta fase quan entren a treballar en aquesta part de la fase 2 van a entrar por esta zona. Nuestra idea es cuando se vaya acabando esta obra, sí que hemos cuantificado un poco la intervención del muro y ver de poderlo abordar
en el momento que se acabe la fase 2. Hacerlo ahora sería absurdo porque tropezaría con la propia obra. Después lo haríamos como a continuación de acabar la fase 2. ¿Eh? Y pagado aparte. Pues es una dotación extra que no estaba contemplada en el presupuesto originario, pero el distrito, ante las peticiones, buscará la solución para... Sí, sí, será al final. Vale. Y después, si volies... Tu... Sí. No, però, un moment. Aclariment sobre les passeres? No, només és una qüestió. Abans, amb la imatge, que s'ha vist de com seria, jo el que he visualitzat m'ha semblat que produeix barreres arquitectòniques. No, això està revisat. Per la imatge aquesta, la gent que passa de la gent que surt de les vivendes, quan vol anar a una altra banda, on va parar aquí? Perquè aquí es veu com desenganxat de vivendes, no. les passarel·les respecte a la resta de carrer. No, pot donar aquesta sensació, però està perfectament connectat la passera a l'espai, diguem-ne, que dona la placeta. El que passa és que per baixar sí que hi ha aquestes escales, però és totalment accessible. Compleix tot el... Les escales per la gent gran no... Disculpeu, per no entrar en debats, perquè si no ens allargarem a cada punt i no acabarem, perquè tenim un munt de punts i un munt de preguntes que la gent ha entrat. Per tant, responem les preguntes que hem fet la gent que ho ha demanat i seguim. Sisplau, no entrem en debats. I només comentar el que comentava aquesta veïna, benvinguda als Consells de Barri. Bueno, doncs, efectivament, les obres als diferents espais doncs es van abordant pas a pas i realment la pressió veïnal i el seu control i la seva fiscalització doncs sempre és més, anava a dir desitjable, però és que més que desitjable és necessari. Jo crec que la tasca que fan les associacions de veïns de radar del territori, de les coses que cal arranjar, doncs és molt, molt necessària. Què passa? Que això doncs es va fent fase a fase, no? I doncs, evidentment, ni amb tot el pressupost del món arreglarem de cop i en un mandat doncs, tot el que tenim obert a Barcelona i espais on fa temps que fa molt de temps que no s'hi intervé. Sant Genís doncs, té aquests problemes, té molts d'aquests espais i ara s'està intervenint a Sidó Illa Doner i esperem, no?, que en un futur també es puguin anar arreglant altres espais que requereixin d'una inversió, diguem, tan quantiosa. Coses així petites com el tema que comentava la veïna d'un mur, doncs a vegades es pot, no?, amb pressupost del districte extra, no amb el que marquen aquestes obres, doncs es pot intentar donar compliment, però evidentment doncs no arreglarem, i molt menys en aquest mandat, doncs tot el que hi ha per arreglar a Sant Genís. Però esperem, no?, doncs tenir temps i mandats per anar-ho arreglant. Si de cas parlem després en particular, és que hi ha molts punts, de bo. No, o sigui, evidentment... Sí. Vale. Aquí, per no entrar en debats, aquí o sigui, el punt aquest era exclusivament sobre la proposta aquesta de segona fase. Aquí una mica el criteri de donar continuïtat a una primera fase que es va iniciar el mandat anterior, que a nosaltres ens semblava que era una obra que donava una molt bona resposta a una necessitat molt clara de Sant Genís i, per tant, fèiem aquesta continuïtat d'una cosa que ja s'havia treballat de fa temps. En paral·lel, s'han recollit, amb el punt aquest que jo deia del pla d'actuació del districte, que ara s'ha d'acabar de concretar totes aquelles necessitats i es seguiran recollint totes les necessitats dels barris de Sant Genís i de la resta. Per tant, tot això... L'actitud, l'Ajuntament és proactiu en actuar als barris i alhora també en recollir via associació, via individual, totes aquelles necessitats que hi hagi en els diferents barris. Doncs
si us sembla, accelerem una miqueta i continuem amb la resta de punts. El tema del camp de futbol, que és una demanda també de molts anys de moltes entitats del barri. Aquí, si veieu l'obra, vale, això es farà també en aquest mandat. Veieu, aquí és l'accés pel carrer Sa Maria, vale, que l'obra queda, inclou l'obertura del carrer fins aquí, diguem, per poder entrar, vale? Es fa aquesta placeta també com a espai d'estada, vale? I el camp de futbol, doncs ja el veieu, és aquest. Això serien els vestuaris, vale? Aquesta zona d'aquí i l'escola, que serà, diguem, un camp amb ús compartit, doncs està per aquí sota, no? I també serà usuària d'aquest espai. En aquest cas, estem parlant d'una obra que finalitzarà aproximadament a finals de l'any vinent, vale? A finals del 2017. Ara el juliol es crearà una comissió de seguiment i consta d'una inversió de 1,6 milions d'euros per fer el camp, la urbanització dels accessos, els vestuaris i tota la part d'aquí, que és bastant complexa perquè té un mur que hi ha hagut, doncs, certs problemes amb ell. Amb aquesta obra, com us deia, ara el juliol es constituirà una comissió de seguiment per anar fent tot el procés. Si teniu algun dubte sobre aquest tema, vinga, doncs aneu fent. Comença per darrere, mira. Bona tarda. El tema era si teniu considerat el tema dels aparcaments en aquesta zona, perquè darrerament, entre que la gent no aparca a la zona verda i se'n va al carrer Natzaret a aparcar, resulta que no hi ha forma d'aparcar a la zona. Si a més li afegim que dissabtes i diumenges hi hauran partits, més els entrenaments entre setmana, vamos, vull dir, no sé, o sigui, ho podem tindre bastant complicat per aparcar els veïns. No sé si ho teniu contemplat, això. Escolteu-me, jo estic allà d'Oner, número 16, que hi ha una escala, això que heu explicat, és l'escala aquesta que hi ha baixant, una escala que hi ha en el número 16. Les obres entren amb això? Lladoner 16. Entra aquella escala que tenim, que està la pobra que cau, els racons aquells, això. Però no s'ha vist aquí, oi? No. Vale. Les preguntes són exclusivament sobre el tema del camp de futbol, eh? Ara el punt és el camp de futbol. Hola, bona tarda. Jo volia preguntar, la sorra que es treu del camp de futbol, veig que amb camions se l'emporta, però fa 2 mesos que al carrer Sinaí, junt amb Judea, que hi ha un descampat, hi ha un munt de sorra, una muntanya, de fa més de 2 mesos, i està allà, i no hi ha manera. Ens entren dintre de casa, eh? Quan fa vent. És un descampat que hi ha entre Judea i un descampat que està ple de merda, ple de sorra i ple de... Hi ha una muntanya de... Baixant pel carrer Sinaí, abans d'arribar a Judea. Està enfront mateix del Museu Palmero. Però és que fa més de 2 mesos. Jo veig, des del meu blog, veig que la sorra que treuen del camp de futbol se l'emporta uns camions. Però aquesta fa 2 mesos i pico que està allà, el descampat. I com el descampat no és de ningú, pues allà. Però és que hi ha pisos, res, a 2 o 3 palms, que els hi entra la sorra dintre, quan fa vent. I fa més de 2 mesos. Jo dic, si la damunt del muro se l'emporten, per què aquesta no? Perquè està en un descampat. Però tenim el bloc com d'allò on està vostè. Tenim el bloc i entra dintre. I a part que no hi ha pisos, hi ha 5 a dalt i 5 a sota. Vull dir que hi entra la sorra a dintre.
que fa més de dos mesos que hi és aquesta sorra, que es pot, a part que està obert pel carrer Sinaí, està obert perquè han entrat els camions a posar-la, pues que la treguin, perquè no estan fent res allà, aquella sorra no estan fent res allà. Sí, sí, entesos. Vale, gràcies. Següent. Espera. Sí? Ah, vale. Bueno, jo tenia diverses preguntes, no sé si es poden recollir totes, però crec que són del camp, del camp. Primer, era, o sigui, em sembla molt bé que es creï una comissió de seguiment al juliol, però volia saber si es va crear un procés participatiu per fer amb els veïns de la, del voltant per fer aquest camp. No es va fer. Jo tinc notícies que no es va fer. Llavors, em sembla molt bé que es parli aquí de participació, de processos participatius, de cooperatives, però... Vale. Clar, no, aquí... no contestem, sisplau. La veïna està fent la seva pregunta, que l'acabi i... La resta escoltem atentament i al final, si algú vol intervenir, respondrem des de la taula i seguirem amb el Consell de Barri. Després també, tal com ha dit el regidor, aquesta és una zona de... Gerent, perdona, disculpa. És una zona de confluència de barris i molts veïns dels edificis del voltant ens qüestionem realment la necessitat d'aquest camp, havent-hi tantes instal·lacions esportives com hi ha doncs, a l'altre cantó mateix de la Ronda o a l'altra banda, vull dir... trobem una despesa així per fer un camp de futbol, quan jo que sé, vull dir, cada barri doncs, podria exigir un camp de futbol, un camp d'atletisme, un camp de molts altres esports. No? Jo m'ho qüestiono com a veïna, sincerament, vull dir, veient el cost que això implica. Després també veig, o sigui, he vist que en el projecte del mercat hi havia una voluntat de voler implicar el projecte de millora que s'està fent en connexions amb tot el barri, i en canvi aquest veig que és un projecte que s'està fent totalment d'esquenes a tot el que l'envolta, no? Perquè queda totalment encaixat aquí com, bueno, amb calçador. Jo ho veig sincerament en calçador, no veig cap plànol de secció tampoc, de les alçades dels murs ni de res, només veig un plànol de planta, aquesta línia blava que endivino que és com un mur, que els veïns, alguns veïns que estaven enterats, que van venir en reunions anteriors, m'han dit que arriba a 6 metres. A mi m'agradaria més de 6 metres, 9 metres, 9 metres. M'agradaria... Quin és el punt de la normativa urbanística metropolitana que permet un mur de contenció de més de 9 metres? Perquè jo ho he estat buscant, sóc arquitecte, eh? Vull dir, fa molt temps que treballo amb aquesta normativa i els articles que parlen d'alçada màxima de murs de contenció són 3,70 i no 9 metres. Després també m'agradaria que se'm respongués quina és la distància mínima que s'ha deixat entre l'edifici, els edificis colindants, concretament un, que està molt a prop, i el mur de contenció del camp per deixar aquests pisos a les franges baixes sense vistes i sense cap tipus d'amplitud. O sigui, quina distància mínima s'ha deixat entre construccions quan en aquesta hauria de ser molt superior a 20 metres per l'alçada que té l'edifici. Després també m'agradaria saber, tenint una mica en compte tot això que comentava de les connexions que hi ha d'haver al voltant d'aquest projecte, que es tingui una mica en compte l'entorn, per exemple, el carrer que queda lindant en aquest mur, que actualment ja és com un, bueno, com un passatge del terror, perquè és estretíssim i sobretot a la nit fa por, voldria saber si aquest carrer s'arregla o no. Jo no veig, perquè la idea molt anteriorment, abans inclús de que entrés l'associació de veïns actual, s'havia dit sempre que aquest carrer s'havia de connectar amb la part de la Ronda de Dalt, per no tenir justament aquest accés tan deplorable cap a tota aquesta zona interior d'illa, no? Perquè s'estan fent esforços de comunicació i d'adaptabilitat i d'adaptar els espais i fer-los més dignes, i aquí se'ns està posant un mur de 9 metres d'alçada que no el veiem justificat per cap banda i a sobre se'ns està deixant un carrer igual d'estret o pitjor. I ja està, això era tot el que tenia per dir. Bueno, jo voldria fer tres preguntes. La primera és si posaran arbres i si hi haurà jardineria. Més que per raons estètiques és perquè amortigua el soroll. Una. La segona és si és legal fer això davant d'un geriàtric. I la tercera, em sembla que ja l'han contestada, és l'alçada del mur, em sembla que han dit 9 metres.
Sí o no? És 9 metres. Sí, vale. Digues, digues. El procés participatiu que demanava, per exemple, amb la construcció del mur aquest tan alt, jo vaig estar present en un procés que es va fer a la construcció de la Ronda de Dalt quan arriba amb el Vall d'Hebron. Es va proposar també primer fer l'empalme de l'Avinguda Vallcarca amb la Ronda de Dalt i hi havia un mur altíssim també. Tots els veïns es van queixar en veure el projecte i l'Ajuntament va fer una proposta alternativa amb dos murs desdoblats amb un talús entremig, i el qual quedava molt més agradable i ja s'evitava aquest mur davant dels veïns, que és exactament el que ens està passant ara. Jo no entenc gaire com no s'ha aprofitat el que portava 50 anys que ara hi hagi que es faran horts urbans i es té que fer aquesta barbaritat. Jo sóc veïna i és que des que han començat les obres, nostra qualitat de vida, el soroll, comencen a les 7 del matí. És una cosa, ja em dius, que durarà, no sé, tot l'any. És un horror. I el geriàtric, és una... Han tret els arbres, la qualitat de vida, no sé parlar gaire, però això em sembla una vergonya. Bueno, jo voldria dir una cosa que amb altres consells de barri se n'ha parlat, però com que ho heu dit d'una forma que crec que no és la veritat, insisteixo. El camp de futbol, en la seva situació on està ara, no ha sigut mai una petició del barri. Primera. O sigui, nosaltres sempre hem parlat de que el camp de futbol, on tenia que estar, més o menys, si es podia fer les obres a on està actualment. Que ens semblava sempre, vull dir, jo sempre he posat l'exemple, dic, cony, avui en dia estan fotent obres a la plaça de les Glòries, fotent allí túnels per tot arreu, obres d'envergadura, i aquí no es podia fer salvar la possible caiguda d'aigües pluvials per tota aquesta vessant de la vall. I una altra, també és veritat, jo vic un pèl separat d'on s'està fent les obres, el meu edifici és el del carrer Perea, i nosaltres que donem a la part de darrere, en aquests moments, vull dir, la part de darrere que dona al carrer és que les terrasses estan plenes de pols. Vull dir, i a més és veritat, a les 7:30 del matí, ala, Diana florejada i a fotre-li soroll, i jo dic, home, els veïns ens mereixem una mica de respecte. No sé si esteu volent que ens anem entrenant, perquè després els sorolls, quan estigui el camp fet, sigui les 10:30 de la nit, i estiguin allà entrenant-se i jugant a les 10:30 de la nit, doncs ja els sorolls ja no es vinguin de nou. Hola, bueno, yo lo que quería comentar es que antes habías dicho que se acabarían a finales del próximo año, creo que querrías decir de este. No, eso... Sí. Sí, ¿verdad? Vale. Y luego otro, en la calle Judea, donde han hecho lo de, bueno, el alcantarillado y esto, ahora han quitado ese trozo de muro. Ese trozo de muro, es nada, de 3 metros, se va a reponer, se va a quitar todo, porque en principio ese muro tampoco tiene mucho sentido, o sea... Digamos que quedaría como más amplio quitar el muro o arreglar esa zona, no sé cómo quedará. De momento el muro está ahí, no sé, bueno, ya no está el muro, no sé si se va a quitar todo, se va a poner otra vez este o qué es lo que se va a hacer ahí. Y luego también una vez hablasteis de una ayuda municipal para el doble acristalamiento de las ventanas de la calle Tiró, Perea o Tiró, si podéis informar sobre este tema. ¿Qué? Casi que es pequeño el local y no hace falta que ponga sí, eso. Retumba mucho. Bueno, yo precisamente he venido porque me ha chocado en el orden del día que había la construcción de un campo de fútbol. Estamos en una zona que hay un montón de campos de fútbol, ¿sabes? Y ahora aquí nos van a meter otro, en un terreno público que ya se ha comido un trozo
con el ese de las personas mayores. No me acuerdo, dispensen porque me dio un ictus y el coco no lo tengo muy bien, me pasa eso. Pero esto es denigrante. En un barrio que somos prácticamente 8.000 vecinos, no tenemos nada absolutamente nada más que esto y este bar. No hay otra cosa más. No tenemos biblioteca, no tenemos un polideportivo. Yo soy de un pueblo de Castilla, de Castilla-La Mancha, y es un pueblo de 2.000 habitantes y tienen su piscinita municipal. Y aquí no tenemos nada en absoluto. Y si el terreno público lo vamos utilizando para fines privados, por ejemplo, lo que habéis explicado con lo del mercado, lo convertimos público en privado. Y es lo que estamos haciendo. Y por ahí no se va a ningún sitio un ayuntamiento democrático. A ningún sitio se va. Precisamente hay que potenciar las cosas públicas, bajo mi punto de vista. Y, por ejemplo, tenemos una escuela de idiomas aquí, pero los vecinos del barrio, sus hijos, disculpe, se apuntan disculpe, y si les un toca... segundo. Centrémonos en el punto que estamos tratando, que son las obras del campo de fútbol, y luego hay un punto donde podemos hablar de los idiomas, de lo que sea. Por mi parte, lo pueden ya liquidar, porque vamos, lo que hace falta es un polideportivo en condiciones, como en cualquier pueblo de aquí, de la periferia de Barcelona. Yo voy a Llinars, por ejemplo, y cáete lo que hay allí. ¿Y nosotros qué tenemos aquí? Tenemos esa vaguada plantada de tilos, porque la antigua asociación de vecinos, cuando hubo la riada, ¿sabes?, se preocupó de eso. Y se preocupó también de la Casa Amarilla. Pero, insisto, si la población de este barrio se preocupa de los campos de fútbol, pues que venga Dios y lo vea, ¿sabes? Nada más. Fem l'última paraula. Hola, sí, mira, nosaltres aquí som uns quants veïns de l'edifici que està més afectat per les obres del camp de futbol, que som els veïns del carrer Tiró 5 i 7. També n'hi ha del carrer Perea 1 i 3, que també estan afectats, però més indirectament. Però tots els de, més o menys en l'edifici visquem unes 40, 86 famílies, de les quals més o menys la meitat ens donen a aquesta banda. Llavors ens heu posat, o es voleu posar, un mur de contenció adossat al mateix edifici que ens talla la llum a la meitat de l'escala, que ens limita l'accés i que a sobre estan traient tots els murs de contenció a Barcelona per fer-ho més habitable i a nosaltres ens penseu posar un adossat al nostre edifici. En una zona que és absolutament tranquil·la i que fins ara podien gaudir els caps de setmana i estar, tindrem ara un camp de futbol totalment adossat a les nostres cases per fer-ho servir precisament en el temps que nosaltres estem a les cases, que pot ser el cap de setmana. Estaven comentant a l'anterior reunió que vam assistir que es farien servir dissabte matí, dissabte a la tarda, diumenge al matí, diumenge a la tarda. O sigui, i a més els entrenaments fins a les 10 i pico de la nit. A veure, jo no sé l'horari que està la major part de la gent de la casa, però justament jo és el que procuro arribar a casa i poder gaudir-ne. Aquest edifici, que està justament adossat, estarà a 4 o 5 metres d'aquest camp de futbol. Jo entenc que aquí parlava de que n'hi havia altres edificis així a Barcelona, però jo no vaig comprar el pis en aquí quan estava aquest camp de futbol. Això m'ho esteu posant en aquí i a més afegim-me una paret vertical de 9 metres al costat de casa meva. Jo ho sento molt, però jo no sé si serà legal. Que ja ho ha parlat una companya i una veïna que dubta molt de que això sigui legal i factible de fer. El que sí que et puc dir és que no és lògic amb un projecte normal per fer una ciutat més habitable. Esteu condemnant a 40 i pico famílies a no tenir caps de setmana i a no poder gaudir de casa seva. I això comptant amb un barri que jo apunto el mateix que han dit la resta de la gent, que n'hi ha una ubicació en aquest moment que és plausible, que no dona molèsties a la resta dels veïns. I nosaltres ens hem de trobar aquí amb un malbaratament de la nostra vida privada perquè heu posat un camp de futbol en una zona en què abunden els camps de futbol, que és plenament innecessari des del meu punt de vista i a més que té una ubicació que no molesta ningú. Sí.
Doncs demanava també la paraula al vicepresident, tanquem i després fem la resposta. Sí, el Xavi explicarà una mica l'històric del procés i el gerent explicarà les parts tècniques de l'obra. Mira, jo vull entrar per al·lusions perquè s'ha acusat a l'associació de veïns d'haver actuat pel seu compte amb nocturnitat i alevosia. I vull dir que això és fals. Aquí hi ha gent que ha vingut avui perquè li pica. Però quantes reunions se convocaron? En convocatòries a les porteries? Es van fer reunions prèvies explicant el projecte? Senyora, no em digui que no, perquè ho hem avisat. I no una ni dos. I ningú va venir. Ningú va venir. Igual que hem fet amb vosaltres, s'ha fet amb la gent d'Elies Pagès quan es va arreglar el carrer. I la gent va venir, i la gent va participar, i es van incloure les seves opinions. S'han fet amb els patis de Sidó. Nosaltres considerem que tothom és igual. El que passa és que si la gent no participa... I legalitats no ho sé si se n'han fet o no se n'han fet. Jo no sóc arquitecte. Això per una banda. No, Mònica, o sigui, m'ha sabut molt de greu. O sigui, nosaltres, evidentment, que recollim les demandes dels veïns, ens posem d'acord, les parlem amb l'Ajuntament i moltes tiren endavant. O sigui, nosaltres som veïns com tu, ja ho saps, i a vegades no arribem a tot arreu. I la gent, collons, estem oberts a tothom. T'ho pot dir la gent, portem 5 anys treballant. Val? A veure, sisplau, no entrem en diàlegs entre la taula, la persona que pregunta, el que respon, i fem diferents diàlegs, perquè jo crec que han quedat clares totes les posicions de les preguntes fetes i ara fem les respostes a l'associació veïns. El Xavi volia respondre per la part de procés previ i ara fem les respostes més tècniques que les donarà el gerent. Sí, temes que han sortit, els aparcaments. Realment el projecte contempla un espai d'aparcament. Sí que és veritat que pot donar joc al carrer Samària, amb aquesta, que acabarà sent un carrer sense sortida, que té un espai plaçoleta per poder permetre el gir i acabar amb una connexió amb escales. Però, evidentment, un entorn on poder deixar cotxes, el projecte no el contempla. En referència a l'abocament de terres a Sinaí, Judea, aquest solar, ho parlarem amb la constructora i amb l'empresa municipal que està seguint les obres, perquè... Està clar. Ho demanarem i demanarem explicacions per poder-ho retirar. No, un segon, sisplau, és que si no acabarem. Acabo de contestar tots els temes. A nivell de verd que s'ha demanat o arbrat, el verd que es preveu dins l'àmbit del projecte són aquests parterres, diguem-ne, per acabar de completar aquests espais, i és el verd que conté el projecte. En referència al mur, el mur el vam explicar amb veïns quan vam detectar que semblava ser, no s'havia explicat en el seu moment. Tot l'equip que estem a aquesta taula ens vam incorporar el juny de l'any passat a el que és la gestió pròpiament del districte. El projecte ja va venir com tancat, a punt de licitar-se la contractació i pressupostat. Va aparèixer la problemàtica del mur, vam tenir aquesta sessió i aquí al gràfic es pot veure la diferència de la versió original, que és la línia vermella, a com el podíem retranquejar amb la línia blava. Això vol dir que el mur, amb una distància mitja, perquè com veieu fa com un triangle, en uns punts com a mitjana podria tenir una distància separada de la mitjera d'uns 6 metres i després es va apropant. Jo ara no recordo de memòria l'alçada exacta del mur. Jo no, crec que no era un mur sencer de 9 metres, sinó jo crec que era com d'uns 6 metres del mur i després hi havia la tanca... perquè s'afegia la tanca per evitar evidentment que les pilotes sortissin del camp, que eren com 3 metres més. No vam veure, vam ensenyar als veïns l'efecte que tenia visual a nivell inclús de la projecció del sol que arribava als dos primers pisos, crec recordar, i estava així plantejat. A nivell de legalitat, això ho podràs consultar i donarem la referència als nostres tècnics, entra amb tota normativa i és la solució que se li donava. Sí que és cert que en aquesta trobada que vam tenir vam parlar de la possibilitat de posar el doble vidre
de veïns que tinguéssim la problemàtica del soroll, això ho tenim pendent d'activar, però ho mirarem, evidentment, per donar sortida a aquesta solució, a aquesta situació. Dic que és una distància mitja de 6 metres, perquè fa aquest... Fa... Ai, mira. Ah, espera. Pues mira, aquí la tenim, és que no sabia. Exacte, hi ha punts que hi ha una distància d'aquests 7 metres amb el retranqueig del mur. També, mira, oblido un detall, i és que es va considerar també donar-li com una cobertura verda al mur per donar-li més tancament. Aquesta és la foto 1, és la situació actual que hi ha avui, o sigui, avui amb l'Institut ja existeix aquest mur amb aquesta tanca. I aquest és el tractament que podíem oferir. L'espai quedarà, com aquí es veu, tractat amb una tanca, amb una porta d'accés per neteja i manteniment. I espera, que jo crec que si baixem, exactament. Aquí veieu aquest mur amb la tanca, aquí està el nivell del camp de futbol, aquí està el mur i aquí es veu el nivell que arriba de tota l'estructura de l'edifici, que, com deia, podria afectar, i després hi ha la reixa transparent que puja, no? Vull dir, aquesta és la composició del mur. Aquí vam veure, no es veurà aquí potser a la pantalla, la trajectòria una mica del sol en el seu moment, diguem-ne, i l'efecte que podia tenir, vull dir, que la llum tampoc veiem que acabàvem de privar-la al conjunt de l'edifici. Passem al següent punt, que és el casal de gent gran. Si hi ha algun aclariment... No, ara... Sí, ja ho ha dit el gerent. Si volem algun aclariment posterior, al final del Consell també poden fer preguntes específiques o les poden dirigir al districte i als nostres serveis tècnics, que evidentment doncs us donaran tota la informació. El següent punt és el casal de gent gran, que avui no parem de fer inversió i d'explicar projectes nous. Aquí estem parlant també d'una obra molt reivindicada pels veïns del barri, especialment uns quants que sempre ens ho recorden cada cop que el trepitgem. En aquest cas, estem parlant d'unes obres que començaran ara al juny d'aquest, o sigui, ara ja, aquest mes, no? Perdó, al juliol, i acabaran al març del 2017. Avisar-vos que durant els primers... Què és això? No et posis davant de l'ampli amb el micro, sisplau. Fa un soroll horrible. Això, fins al març del 2017, que tingueu present que els 3-4 primers mesos no veureu obra efectiva, perquè és un casal que s'està construint, o sigui, té part prefabricada i llavors s'estarà construint en uns tallers, i després, ja cap a finals d'any, al novembre o així, doncs ja començarà el que és la instal·lació del casal. Però l'obra constructiva comença ja aquest mes que ve, tot i que no comença aquí perquè que es pugui veure. Teniu la comissió de seguiment, ho passarem ràpid, o sigui, per veure una mica la ubicació, no? Doncs aquí a plaça Meguidó, i una mica els espais on anirà el casal, no? Que ara són doncs més sorrals i espais de talús. Veieu? Aquest espai que ara mateix s'utilitza com a aparcament informal, doncs aquí al mig teniu el casal de gent gran. Veieu? Antes, després. Sí? Sí, però bueno, és amb la fira, però vaja, que estarà... La fira no va... Ah, aquí. Diguem, la fira no va inclosa en el projecte, però... Mira, doncs veieu, aquest és el, en aquest
en aquest talús, aquest és el casal, no? Veieu aquí la plaça Meguidó, el centre cívic, vale? I aquí el casal a l'altra banda, també com un espai, no? Doncs molt cèntric, la plaça Meguidó. Bueno, aquesta seria una mica una imatge construïda, no? De com quedaria el casal, donada la ubicació i l'aspecte actual. Vale? Aquest seria. Això és una mica la distribució interior. Vale? Té dues plantes, està distribuïda en diferents sales de diferent tamany, diferent mida, per fer activitats, no? En funció de la necessitat de mides de la sala per les activitats. I aquí veieu doncs més imatges, veieu bé les dues plantes, oi? Es veu un espai en dues plantes, també molt obert, no? Alguns espais quedaran molt oberts de cara a la plaça, no? Perquè es pugui veure, no? Un espai més diàfan i entri més llum. Bueno, les plantes, una mica la vista frontal, vale? I bueno, més o menys ja l'heu vist una mica com quedaria. Vale? Aquest seria el procés del casal. Repeteixo, comença ara el juliol, no veureu les obres físicament fins d'aquí uns mesos perquè s'estarà construint la part prefabricada i cap a finals d'any, cap al novembre, doncs ja començareu a veure la instal·lació del que s'estarà construint aquests mesos inicials. Aquest casal té una inversió de 1,4 milions d'euros. I és també una inversió doncs considerable, quasi un milió i mig d'euros, que s'ha fet, diguem, amb tècniques també de molt estalvi de materials, no? I de molt d'optimització del procés constructiu. Doncs, si hi ha alguna pregunta sobre el casal. Momentico, Sacri. Yo encuentro que el casal vale mucho dinero para ser un barracón porque es prefabricado, para que valga 1.400.000 euros. No deja de ser un barracón, oiga, y encuentro mucho dinero. Los entornos, ¿lo vais a dejar en tierra o los se van a urbanizar y hacerle el aparcamiento, como os había dicho? Porque la pinturita la estáis dejando la campa tal como está. ¿Has recortado? No serán unos barracones. O sea, el hecho de que sea un formato prefabricado con unos módulos en unos talleres y que es un sistema constructivo que se ha utilizado para otros equipamientos similares y será un casal de la misma calidad de otros que tenemos en el distrito y funcionará perfectamente, ¿no? Bueno, aquí igual. A ver, un segon. El mercado ya ha quedado clarísimo antes. Manuela, por favor. El mercado ha quedado clarísimo el tema. Las obras de Sidón también. Y ahora estamos en el tema del casal de Gengran. Se ha entendido que le parece caro y ahora le estamos respondiendo. Por favor, respete un punto, respete un poquito la palabra que tenemos ahora nosotros para darle respuesta. Si no, no acabaremos. No. Por favor, se han hecho dos preguntas. Vamos a intentar responder. Gracias. Vale, ahora le vamos a responder que no es un barracón. No es un barracón. En referencia
En referencia a los entornos, en el proyecto que explicamos aquí, en el presupuesto que ha explicado la regidora, no está incluido los entornos. Lo que sí que es cierto es que, como iremos viendo que no puede quedarse así, pero de entrada sí que se quedará en este formato, sí que los arquitectos están empezando a dibujar proyecto de poder rehabilitar los entornos y veremos las disponibilidades a nivel de inversión que tengamos durante el mandato para poder acabar todo. Es decir, no estamos parados ni somos insensibles a los entornos, porque un proyecto yo creo que en unos meses lo tendremos, ya lo comentaremos también para que lo veáis, pero hoy no está en la dotación presupuestaria del Casal y lo que vendrá y acabará en marzo del año que viene será el Casal y de entrada nada más, pero lo seguiremos trabajando en los entornos. A veure, són paraules que no havien sortit abans, molt breus, si us plau. Hola, Juli Fontova, del col·lectiu Agudells. Fa 25 anys vam aconseguir que aquest centre cívic tingués en compte mesures d'estalvi energètic i aprofitament de l'energia solar. M'agradaria saber si s'ha tingut en compte o si es tindrà en compte aquests criteris per aquest nou edifici públic. Molt bé. I aquí, l'última paraula. Aixeca el braç, sisplau, que et vegi. Levantar la mano para que sepa que... A ver, yo si no recuerdo mal, el proyecto no era un barracón, sino que tenía dos pisos y con una altura de unos 7-8 metros. Y, o sea, que eran dos pisos, no es... unos contenedores ahí colocados unos al lado de otros. Y este proyecto no, o sea, se ha presentado ya antes. Y es que yo no comprendo que, por ejemplo, en el campo de fútbol hubo reuniones de 200 y pico personas y que ahora haya gente que aún no se haya enterado. Espera, un segon. Un segon, el tema, aquí s'ha exposat un tema i la cosa és fer preguntes o propostes o queixes o el que sigui en funció d'aquest tema, no entrar en debats o en, fins i tot en retreure coses a la resta de veïns que intervenen amb el que creguin convenient. Si no hi ha més paraules, alguna cosa a afegir? Tots els equipaments que estem fent nous van incorporats amb un protocol estàndard, diguem-ne, mesura a nivell de lo que és estalvi energètic i a nivell mediambiental. Ara no et sabria dir puntualment en aquest equipament això com s'articula, però ho revisarem, però t'asseguro que està inclòs. Sí, sí, sí. Sigue llevando todo lo que había. Vinga, doncs continuem. A l'últim punt, abans del torn obert de paraules. També, o sigui, avui el farem breu, expliquem una mica com està el procés de la ronda de dalt, no? amb les obres, no? I els projectes que hi ha al voltant. Aquesta és una qüestió, o sigui, fins ara hem estat parlant, no? de projectes bueno, d'àmbit de ciutat o de barri, no? Aquí ja entrem a parlar d'un projecte molt més gran, no? Amb molt més abast, no? Fins i tot al mercat, que sí que és una inversió totalment de ciutat, 9 milions i mig d'euros, doncs és una inversió molt considerable, però aquí estem parlant d'un procés de molts ordres de magnitud, no? per sobre d'aquesta xifra. Bueno, ja ho sabeu, no? Que el tema de la ronda de dalt, doncs, porta molts anys obert i la necessitat de la seva reforma, doncs, sempre s'ha percebut com un greuge dels barris del nord de la ciutat amb la necessitat de cometre aquesta obra. A finals del mandat passat, doncs, es va licitar
uns avantprojectes que nosaltres hem continuat amb el procés administratiu. A l'estiu passat es van fer unes cates a la ronda de dalt per totes les futures actuacions que s'hi puguin fer, i també s'han anat desenvolupant els diferents projectes per trams. Recordeu que el que es va licitar l'anterior mandat no era només el tram d'Horta Guinardó, sinó que incloia una part de Gràcia i una part de Nou Barris, o sigui, que era tot el traçat des de Nou Barris, Horta Guinardó fins a Gràcia, dividit en diferents lots. Aquí cadascun dels lots doncs té les seves particularitats, i estem parlant d'un projecte que ens acompanyarà doncs molts mandats, perquè aquí no parlem d'una obra, ja us dic, ni de 9, ni de 10, ni de 30 milions d'euros, no? Estem parlant de quantitats molt superiors. En tot cas, sí que hi ha el compromís de començar a fer actuacions a la ronda que incloguin diferents cobertures també durant aquest mandat. Per això, juntament amb el PSC, es va aprovar una partida pressupostària de 15 milions d'euros per actuar a la ronda durant aquest mandat. Evidentment, aquests 15 milions d'euros doncs donen per començar, per fer unes primeres passes, perquè aquí estem parlant d'un projecte que sobrepassa els centenars de milions d'euros, i això és una cosa que s'ha d'abordar doncs en molts mandats successius, no? per poder-lo abordar econòmicament. Ara mateix doncs hi han projectes sobre la taula, és públic i notori, no?, que existeixen divergències amb diverses demandes veïnals que demanaven no només una cobertura, sinó un soterrament de la ronda en determinats indrets. Nosaltres el que sí que hem entomat és la necessitat de fer cobertures a la ronda, de fer pacificacions del trànsit, disminuir la quantitat de cotxes que passen actualment per la ronda, pacificar els laterals, que ara mateix semblen diguem una autopista més, no? Igual que el tronc central, doncs totes aquestes accions s'aniran tirant endavant. El compromís que vam prendre és amb el projecte, amb aquesta licitació que s'havia fer un projecte que fos realitzable, encara que car, diríem molt car, però realitzable a uns quants mandats vista, i no que fos un projecte que inclogués soterraments que el convertia en un projecte viable tècnicament, perquè en aquest món doncs tot és viable, però totalment inviable en termes de en el punt de vista econòmic, com hi ha obres, no, a la ciutat que es puguin desenvolupar. Ara mateix estem parlant d'un projecte que tindria un cost a l'entorn de 200 milions d'euros. O sigui, això són paraules majors, però veiem que un projecte de 200 milions d'euros podria ser assumible a diferents mandats. En canvi, no, doncs projectes que incloguessin soterraments, estaríem parlant d'obres d'enginyeria, doncs que sí, tècnicament són possibles, perquè els tècnics de l'Ajuntament tenim equips del tot solvents que es poden encarregar d'això i més, però el que no tenim són administracions que paguin aquestes milionades, no, que poden anar 300 o 400 milions d'euros. El compromís, com deia, és començar aquest mandat amb els 15 milions d'euros existents a fer ja actuacions sobre la ronda, tot i que hi hagi doncs certes divergències en el procés. Nosaltres hi estem compromesos. Recordem que va ser durant el procés participatiu la demanda més votada a abordar la cobertura de la ronda, i doncs farem
per sort, les primeres passes durant aquest mandat. Però és una qüestió que anirem sentint parlar, doncs començarem aquest mandat, però ens acompanyarà durant molt de temps. Nosaltres el que podem fer també com a districte, perquè avui és un tema més entre sis, no? I simplement informem de com està el procés, doncs a part de les reunions tècniques que hi pugui haver, que s'estan mantenint, doncs fer una explicació monogràfica, si ho desitgeu, no? sobre aquesta qüestió, i llavors ja us portem, perquè clar, això no és com el mercat o com lo de Sidó i Lledoner, que en un parell de transparències ja ho tenim ventilat, vol dir, això és una qüestió que requeriria d'una reunió sencera monogràfica per aquest tema, per parlar-ne. Llavors, total compromís per part nostra per aprofundir en aquest tema quan vulgueu. Obrirem un torn, aixequeu la mà. Bueno, és que aquest tema ens treu a tot el barri, ens treu de polleguera, però bueno, mirarem de ser constructius. Hem parlat de que aquest mandat s'aborda en 15 milions. Com que només falta, ja han passat un any, són 3 anys que queden, toquen a 5 milions per any, més o menys de mitja. Això ens arriba per comprar cartells, per res més. Per una altra banda, i l'altre dia en el Consell, a la Comissió de Seguiment, es va parlar que el dia següent es presentava una moció conjunta de diferents partits al ple de l'Ajuntament, que no he llegit en cap lloc que s'aprovés. Tothom aquella tarda nit va dir que estava la cosa molt pamada, que es presentaria per tornar al principi d'acord que s'havia tingut feia un temps. I per tant, vull dir, em sembla que quan es parla de que que no es pot abordar, cony, és que som un barri que som el cul de sac de la ciutat. Tenim una part, com per exemple és actualment la plaça de les Glòries, que fotran el pis soterrat, o sigui, amb túnels, tenim la línia de, o sigui, obres d'envergadura de ciutat que s'aborden, però que en aquí és que no en rasquem una, en aquest aspecte de mobilitat. Nosaltres ja estem patint la sagnera aquesta que tenim del tall de la Ronda des de fa 25 anys o més, I sempre estem a la cua de la llista. I per tant, a mi, que no es pot fer, que no hi ha voluntat política de fer-ho. Vull dir, res més. Aquesta actuació dels 15 milions que parleu, quina zona seria la que es cobriria? Bueno, a ver, bueno, yo quiero decir que quizás en los demás temas que está haciendo el Ayuntamiento ahora con el barrio estamos bastante de acuerdo. Digo esto porque, claro, lo que voy a decir ahora ya no es tan de acuerdo, ¿no? Bueno, yo lo que quería decir, bueno, comentar desde la asociación, es que, digamos, el ayuntamiento actual, pues la verdad es que no quería hacer nada de este cubrimiento, no lo tenía en su programa y no lo tiene como prioridad. Está bastante claro eso. Lo peor es que o no estabais informados de que había un acuerdo con el ayuntamiento, con un anteproyecto consensuado con los vecinos, o que si lo estabais informados, pues no ibais a respetar el consenso conseguido con la participación ciudadana. Porque, bueno, hasta hace poco, digamos, que no nos hemos reunido en una mesa técnica con vosotros, cuando antes con Convergencia lo hacíamos pues cada 2 meses. Ya hemos esperado un año. También, bueno, pues eso, que no se puede decir que apoyéis el cubrimiento de la Ronda si solo tenéis previsto invertir 15 millones en este proyecto durante este mandato y porque ha presionado un poco el PSC, si no, ni eso. Porque además es que había un cronograma consensuado con una inversión prevista para este mandato de más de 100 millones para esta zona. O sea, es que
La diferencia son 85 millones. Estaba consensuado. Estaba el cronograma, lo puedo enseñar, lo tengo aquí, si alguien lo quiere ver. Pues aquí lo tenemos. Y ese cronograma ha desaparecido ya. Pues eso, que no es normal que la actuación más votada en el Decidim Barcelona se le vaya a aportar menos recursos que a otras que tienen menos apoyo ciudadano, bastante menos, como por ejemplo Tranvía. ¿Os quejáis de que el gobierno central, por la falta de inversión en la Sagrera, y vosotros utilizáis el mismo sistema que ellos, o peor, porque además de no invertir lo previsto, nos empeoráis el proyecto acordado, porque el proyecto era el soterramen y cubrimen, y lo que habéis presentado vosotros no tiene nada que ver? La última propuesta efectuada por el actual ayuntamiento es simplemente recolocar unas pasarelas previstas, las llamamos pasarelas porque son pequeños trocitos de cubrimiento, muy pequeños, juntándolas todas en una sola cobertura, sin ni siquiera mejorar la propuesta que rechazaban, que rechazan los vecinos. O sea, no es que no la mejoráis, simplemente pues nos decís que esos 15 millones los ponemos en un sitio y lo demás lo dejamos igual como lo habíamos dicho nosotros. O sea, un cajón en Montbau que no va a ningún sitio, no une nada. Aquí aún no sabemos si entonces el actual proyecto, se ampliaría, se cubriría más. No lo sabemos. La solución es clara, es seguir con los anteproyectos consensuados y poder ir acordando las fases y tramos a cubrir dependiendo de las posibilidades presupuestarias de cada momento. No se pueden aprobar anteproyectos que no estén consensuados con los vecinos. La verdad es que a la gente lo que le fastidia mucho, más que no te den las cosas, es que te quiten lo que tú ya habías conseguido y lo que ya habíamos consensuado, nos lo quitáis. No es que no nos deis, es que nos quitáis lo que ya teníamos. No deja de ser curioso que la señora Colau vaya a apoyar en persona el soterramiento de las vías del tren en San Feliu de Llobregat y aquí no quiera soterrar lo que los vecinos pactaron con el ayuntamiento. Y también quería leeros la carta que hemos dirigido a la señora Colau. Si queréis, os lo leo, porque en el último plenario municipal del 27 de mayo pasado se acordó que el govern rectificaría el seu posicionament respecte a les noves directrius que han establert de manera unilateral per a la redacció dels projectes que s'estan redactant actualment i es retornaria a les que es van acordar amb els veïns i que es donaria trasllat d'aquest acord als efectes pertinents a l'empresa municipal BIMSA. És per aquest motiu que us adrecem aquest escrit perquè ens confirmeu si ja heu donat les instruccions a BIMSA perquè torni a treballar sobre l'avantprojecte consensuat entre l'Ajuntament i les 5 associacions de veïns o la data que està previst fer-ho. Ja està, a veure si no us podeu contestar. Bueno, yo lo que le quiero decir a los vecinos, que les quede claro, que el proyecto de ronda no tiene nada que ver con la inversión que se hace en los barrios. Una cosa es el PAN, el PAC, y otra cosa es la inversión que se hace a nivel de ciudad. Esto es una obra grande, para nada, porque cubra la ronda, el barrio queda abandonado, no tiene nada que ver. Después, en este proyecto es que se cumplían todas las normas que exige la democracia participativa. 5 barrios de la zona, después de rechazar un montón de proyectos de tipo caja, como nos vuelven a proponer ellos en el proyecto que han hecho, hacen una caja en la parte de Montbau y del Parc, del Valle Hebrón, y a nosotros nos hacen pasarelas, lo que como hemos empezado a gritar, las pasarelas las van a juntar. Y entonces no se hace cubrimiento, no se hace cubrimiento. Tampoco cuando empezamos nosotros a pedir que se cubriera en Horta-Guinardó, que es la zona, el distrito, que no tiene nada cubierto, cero, se contaba para nada con el resto de distritos. Y vosotros, cuando habéis entrado, habéis añadido los otros distritos, para cuando hacemos reuniones, pues nos diluís. Es igual. Nosotros teníamos un proyecto consensuado que es
el cubrimiento en nuestra zona, desde la calle Arenys hasta la, lo que cubre el tramo 2, que es el nuestro, de la obra, y era cubrimiento, y es lo que queremos. Y se, vamos, es que se daban todos los requisitos de una participación democrática, todos los requisitos, para que vengáis los políticos a enseñarnos lo que nosotros queremos. No, los ciudadanos sabemos lo que queremos y queremos el cubrimiento en nuestra zona y 2 kilómetros de soterramiento, 2 kilómetros, que solamente sube. El presupuesto que presentaron el otro día los técnicos era de 150 millones y la desviación con el soterramiento se iba un 36% más. ¿Eh? No es una obra faraónica. Eso fue lo que nos presentaron el otro día. Si era mentira, no lo sé. ¿Eh? Entonces, os pongáis como os pongáis, no vamos a aceptar que cambiéis de proyecto. Y si y no intentéis trabajar, os lo digo por activa y por pasiva, en los proyectos vuestros, porque os podéis encontrar con la que se lió en el garmonal aquel de Burgos. No lo vamos a aceptar, ¿eh? No lo vamos a aceptar, no vamos a hacer manifestaciones, no vamos a hacer nada. Entendemos que no estamos en una situación para hacer manifestaciones para que cubráis la ronda, no. No estamos en esa situación, pero que vais a hacer lo que os dé la gana, no os vamos a dejar. Doncs donem resposta. Aquest és un tema conflictiu i un tema que ens anirà, com deia, acompanyant durant molt de temps. Parlem en primer lloc de les qüestions de les inversions. A mi m'agradaria que tinguéssim una màquina de diners pel PAM i altres màquines de diners a cada districte pel PAT. Però la realitat és que si destinem molts diners als projectes de ciutat, queden menys diners pels projectes als barris. I en aquest cas, i de fet aquest Consell de Barri n'és un exemple, d'inversions als barris n'hi han i moltes. I més en un barri com Sant Genís. Per la gent que no ve habitualment a un Consell de Barri, ja us ho dic, que anunciar inversions d'1,4, 1,6, 1,2... i 9,5 milions d'euros en un Consell de Barri, no és que no sigui habitual, és que és absolutament excepcional, com ho és el... Sí, em permeteu que us doni resposta perquè s'ha fet la comparació entre els projectes de barri i els projectes de ciutat i jo estic dient que els diners, malauradament, surten de la mateixa caixa. Llavors, hem d'equilibrar el que destinem a projectes de ciutat i el que destinem a projectes de barri. De fet, comentaven altres veïns, no? Si no fem coses al barri i estem a la cua de la llista, doncs jo crec que aquest Consell de Barri és precisament l'exemple de tot el contrari. Barris com Sant Genís i totes aquestes inversions ho proven, seran dels barris més beneficiats d'aquest mandat. I això no és cap regal, és que és una necessitat. És una necessitat perquè barris com aquest necessiten ser prioritzats, perquè han estat oblidats durant molt de temps i precisament per això s'hi han d'invertir molts diners, no? I més diners que, diguem, més diners que altres barris que ho necessiten menys. De fet, la inversió dels 15 milions que hi han a la ronda és de les inversions més altes de ciutat que es destinaran a un únic projecte. Encara no s'han anat veient les inversions de tot el mandat, però ja ho anireu veient, que 15 milions per un únic projecte, hi haurà molt pocs projectes durant aquest mandat que tinguin més d'aquesta quantitat. És que em sobren dits a les mans per comptar-los. Vull dir, i el tramvia no és una d'elles, de fet. O sigui, no tindrem...
precisament, com és de les més prioritzades, tindrà una inversió excepcional comparat amb la resta de projectes de ciutat. I això és una, realitat i ho anireu veient durant el mandat. S'emportarà de les inversions més quantioses de tot aquest mandat, la cobertura de la ronda. Ara mateix és una proposta oberta. Una altra de les coses que es comentaven, nosaltres no hem afegit la resta de districtes. Nosaltres el que hem fet és agafar la licitació que venia del mandat anterior, que incloia tot aquest traçat, des de Nou Barris fins a Gràcia, i desenvolupar-la en tots els seus lots, i fer la licitació i fer-la de forma continuista. Això no vol dir que aquests 15 milions s'hagin de repartir per tots els trams. Jo, com a regidora de districte, però no perquè aquest districte sigui el meu i tinga que barrer per casa, no. O sigui, jo proposo, i de fet és la meva intenció, que aquests 15 milions es destinin de forma quasi íntegra als trams d'Horta-Guinardó. No per res, no perquè jo sigui la regidora d'aquí, sinó precisament perquè és el tram que ara mateix no té cap cobertura i per tant és el tram on seria més urgent actuar. I si continuem concretant, doncs a mi m'agradaria que aquests diners es destinessin a zones on ja s'estan fent obres, no? on aquesta inversió es pot multiplicar si s'ajunta amb inversió que ja està en curs, com per exemple les inversions del mercat i els seus entorns. Aquí estem parlant, diguem, diners que es posen junts, no és que s'assumin, sinó que el resultat encara ho multiplica. La diferència bàsica amb el projecte anterior, perquè es diu que és totalment diferent, no estic d'acord, no és un projecte totalment diferent, té una diferència fonamental, que és el soterrament respecte de la cobertura. Nosaltres estem parlant en tot moment de cobertures de la ronda, no d'una cobertura total, perquè penseu que no es pot fer un túnel que vagi de ciutat a ciutat, o sigui, els túnels han de tenir espais, i espais grans, per poder sortir a l'exterior per qüestions de seguretat. No es pot fer una cobertura de tot, però sí que estem parlant de que volem fer cobertures a la ronda. El que no farem, i això ja ho hem dit i ens hi comprometem, a no fer un soterrament. El soterrament de la ronda a la part de Montbau i a la part d'Horta, en el seu moment als Jocs Olímpics no es va abordar, en aquell moment que plovien diners del cel quasi, no es va abordar, menys encara es pot abordar ara amb la perspectiva d'infraestructures que existeix al nostre país, on cap gran infraestructura s'està portant a terme on no estiguem posant diners les administracions municipals. No podem abordar projectes de 400 milions d'euros, però sí, bueno, de fet, abordar projectes de 200 milions d'euros ja és prou complicat i ja ens portarà molts mandats. Fer-ho a 400 milions o una quantitat similar significa que el projecte quedaria en un calaix, i nosaltres el que estem fent és posar 15 milions per començar ara, per començar aquest mandat. I és la nostra idea, poder començar ara. Jo entenc que hi han diferències, o sigui, el que estem fent és treballar sobre una proposta que és totalment oberta, tret d'aquesta qüestió del soterrament, que aquí sí que ho diem molt clar, que és la diferència fonamental, tret d'aquesta qüestió podem parlar de tot. Podem parlar de tot, perquè ara mateix els projectes estan en redacció i, de fet, la pròpia licitació inclou ja diners per fer un projecte executiu d'algun primer espai que es pugui desenvolupar. Tenim els diners llestos, tenim els mecanismes administratius llestos també. Es pot començar a actuar per llocs on puguem posar-nos d'acord, que de fet n'hi ha i molts, i sí que assumim i no ens n'amaguem que hi ha una diferència fonamental, que és que no abordarem un soterrament, però de la resta podem parlar de tot. I de fet, jo si reitero l'oferta a continuar parlant d'aquest tema, si voleu, en propers consells de barri o reunions monogràfiques per parlar sobre la ronda. Però podem trobar molts punts d'acord en aquest projecte i jo espero que els puguem explorar en aquest mandat, perquè de fet tenim els diners per fer-ho, doncs aprofitem-los.
Doncs, si us sembla, passem al torn obert de... abans del torn obert de paraules, comentes un tema, va, som-hi. Bé, vull comentar una cosa d'una veïna que no ha pogut venir. Es va arranjar la tanca metàl·lica de Cànoves 38. S'ha acabat, ho ha fet la brigada del districte, ho ha fet Faus. I quan s'estava fent, els veïns van comentar, perquè van deixar tota la runa en el solar. La brigada va dir que ho retiraria i van passant els dies i no retirar. Jo, si de cas, demà t'envio un mail amb les fotografies que m'han fet arribar. Després, el tema dels sorolls de l'hospital. Nosaltres estem en contacte amb l'hospital pel tema del soroll que fan les turbines de refrigeració de la central elèctrica. En principi, sembla ser, està per aquí l'Eva, ja m'ho confirmarà, però aquesta setmana han començat a fer sonometries per resoldre el problema i aïllar la font del soroll. El problema està en que les fan ara i no les fan al mes de juliol, que és quan més soroll fan. Vale. I després el tema de la vàlvula de seguretat dels dipòsits d'oxigen. Portem un any i mig darrere del tema. La vàlvula de seguretat dels dipòsits d'oxigen medicinal, que hi ha on estava la bugaderia, darrere de Trauma, de tant en tant li dona per obrir-se. Estem parlant de pressions de 15 bars. Està durant, a vegades dura 10 segons, a vegades et dura un minut, i a qualsevol hora. I, bueno, jo suposo que el nostre barri deu ser una zona de sensibilitat acústica tipus 1. Bueno, segons l'ordenança municipal de medi ambient, a l'article 45 s'han de preservar aquestes zones de sensibilitat. Després també voldríem saber com es troben els expedients sobre la neteja dels solars de titularitat privada de la part alta. I ja per acabar, aprofitant que tenim que la regidora també és la presidenta de TMB, estem sentint campanes amb la possible modificació del recorregut del 185. Si és cert, voldríem participar en l'estudi, perquè estem molt escarmentats de com funciona TMB, suposo que tu també. El problema està en que si es retalla el recorregut no tenim accés directe des del barri fins al CUAP d'Horta, amb la qual cosa la gent se n'anirà a l'Hospital de la Vall d'Hebron, ja sabem com van les urgències allà, i també que molta gent quan surt de les consultes externes de l'hospital agafa el 185 per tornar cap a casa. I ja per acabar, esteu disposats a proposar i defensar la modificació del nom de l'estació de metro de Vall d'Hebron per Vall d'Hebron Sant Genís? Anem recollint paraules, les fem diverses juntes i així intentem anar ràpid, que ja són les 9:05, ni més ni menys. Maria del Mar Marín. Vale. Bueno, parlava de temes d'aparcaments, etc. Enrique Perea. Momentet, que li arribi el micro. Momentito. Bueno, yo tengo buena voz por eso. Sí, pero es para que se grabe bien. Vale, vale. No, ya sé de qué vaya. Bueno, buenas noches. Ante todo yo quiero proponerle a la regidora que mucho habla del barrio de San Genís, pero tenemos la parte alta completamente olvidada. Y usted lo sabe, que estuvimos en un terreno ahí, en el número 34, la avenida Lía y Payé, están los matorrales así, las ratas, entran por la ventana, y vino usted también con nosotros, y vino también la presidenta de la Asociación de Vecinos. Y yo, por desgracia, he tenido que dejar de colaborar con la Asociación de Vecinos por cuestiones de salud, porque si no estaría ahí dando la cara y luchando por los intereses del barrio. Porque mucho habla aquí de proyectos, de grandes proyectos, con muchos millones de euros, pero la parte alta, que es un puñado de higo, lo que se necesita, no se gasta ni un duro. Y eso lo sabe usted, que estuvimos paseando por las calles del barrio. ¿Eh?
yo creo que se debe de guardar algún dinero para la parte alta del barrio, porque tenemos la calle Sardé, que es un desastre, que las tierras y las piedras bajan para abajo y los coches tienen que parar a quitarlas con los pies. Eso está sucediendo en la calle Sardé, en la calle Urbana igualmente, en la calle Vivé igualmente. Los muros por un lado, un metro, por otro lado medio metro. Los jabalines y todo, tierra para abajo, piedras para abajo, y los coches no pueden pasar. Eso se tiene que ir arreglando. Y yo pienso, una regidora que nos está representando, y que yo hasta el momento estoy muy contento con el Ayuntamiento de Barcelona, con Ada Colau y con todos sus colaboradores, estoy viendo que están dejando de la mano a lo que es la parte alta del barrio, que es donde yo vivo. Costa Pacheco, hay todavía puertas por hacer, por poner puertas en la baranda, que eso ya estaba hecho en el presupuesto hace un montón de años y no se ha arreglado. Escaleras que hay, que no se pone nada, que es solamente una abrazadera para que la gente se pueda agarrar y no se caiga. Y eso tampoco se hace. Hombre, por favor. Y luego tenemos la parte de la mina, que aquello es un asco, aquello es una perrera. No puede ser una plaza pública, una plaza pública donde tienen que jugar los chavales, esté utilizando un de perrera. Eso es lo que está pasando allí. Ahora cuando lleguen a hablar estos vecinos de arriba, contarán un poquito más de cómo está la parte alta. Que no nos acordamos de la parte alta. También me gusta que se hable de la parte baja y se arreglen cosas aquí, pero no olvidarse de la parte alta. Muchas gracias. Gracias, Enrique. Francisco Javier Solanas. Si alguna cosa ja ha sortit perquè ha anat intervenint, no cal reiterar. Procuraré... No, el que faig és una reconversió de l'última vegada. L'última vegada va ser bastant complicat perquè era última hora i sabia, ja vaig saltar-me moltes coses. No? Bueno, la primera de totes, voldria veure si poguessin donar el Premi Sant Genís de Mobilitat al Fiera, que se li ha ocorregut muntar la història del carril bus al lateral del Vall d'Hebron, que on no havia un problema, ara resulta que hi ha moltíssimes hores que està tot, es queda bloquejat, com a mínim des de la residència Vall d'Hebron fins a la benzinera de la plaça Alfons Comín i el carrer Arenys i inclús Fastenrat. Vull dir, jo no entenc com a que a algú se li ha ocorregut muntar el tema del carril, el carril bus, estrenyent la circulació, i ara actualment hi ha hores que està bloquejat la circulació. Vull dir, em sembla una barbaritat, quan fins ara és que sembla el cas típic de quan hi ha una solució el fot un problema perquè no sé per què. Per una banda. Bueno, però comença el nostre barri. I el d'això... Després, una altra. Eren els jardins del carrer Perea. Els jardins del carrer Perea, jo m'agradaria... Torno a insistir una altra vegada, que feia un temps que tampoc en parlàvem, però els jardins de carrer Perea, vull dir, es van construir malament. Quan es va construir, ens van dir, la cap de projectes del districte va dir, quan estigui fet, farem unes reunions per discutir com està. Però actualment tenim 5 o 6 bancs, només, quan, per exemple, per l'altra banda, la plaça, el que és la plaça Vall d'Hebron, del carrer Arenys, en té 56 entre les dues costats. Home, no dic que tinguem necessitat de tindre 56 bancs, però 4 o 5, que a més no hi ha els arbres, no són adequats per donar ombra al temps que fa sol. Vull dir, allà la gent s'hi torra. Vull dir, per tant, em sembla que tindríem que tornar a discutir una altra manera, que tenia que convertir-se la valla que n'hi ha de l'obra, que tenia que ser una valla, un mur vegetal. Hi ha llocs que ni els arbres tenen flors, ni fulles, ni res.
i per tant ens sembla que tindria que fer-se una revisió de com funciona. Després hi ha una altra cosa que és el que també hem parlat alguna altra vegada fa temps. El carrer Tiró, al final del carrer Tiró amb la Barna Wagen, és un... allò ens sembla que és lo, vull dir, a nivell de competències de legalitat, és que hi ha l'alçada, furgonetes justes, no hi ha ni acera, té una rampa de baixada que està malparaltada, vull dir, té totes les virtuts teologals, vull dir no, els veïns no poden baixar per aquell carrer perquè no hi ha acera. I sempre s'ha dit, no, és legal. Cony, ja m'explicareu com és legal. Jo no vull que la Barna Wagen la fotin fora, però sí que es podia modificar de tal forma que fos un carrer com Déu mana. Perquè abans parlàvem de l'altre carrer, que és el que dona al camp de futbol, que és el carrer que se'n diu... Sí, té nom, ara m'estan recordant, sí. És un nom, Mont Tabor, que és el carrer que, bueno, vull dir... Allà nosaltres, els veïns, ens van dir els bombers que la part que donava darrere ens van dir que seria molt perillós tal com estava si hi havia un incendi de la part de darrere perquè els vehicles de bombers no es podien desplaçar per allà. Vull dir, si ja em sembla que crec que ara que s'estava fent alguna cosa, algú ho podien determinar de fer. No? Després una altra, que també hi ha una altra de les coses que és a l'arbrat, ja sé que em diran sempre la resposta és ara no és època de poda, és hipòtesi, però l'arbrat que hi ha a l'Avinguda Jordà amb el carrer Naïm, vull dir, i em sembla que es dona més amb alguna altra part del barri, però alguns veïns sí que m'ho han dit, que els arbres i les fulles arriben fins a la cinquena planta. I allà els hi entra insectes i de tot, tot el que és la fulla dels arbres, vull dir, han invadit completament el que són els edificis, per una altra banda. I després hi ha una altra cosa que sempre ja vaig també dir anteriorment, que és el semàfor del carrer que va de la paret que va del Patronat fins al carrer Arenys, la plaça de Vall d'Hebron. Vaig presentar un d'això amb tots els temps semafòrics que funcionaven. La part més estreta dels passos que intervenen al barri són el de que està al carrer Arenys. I el temps de pas són 17 segons. Vull dir, allà he vist a vegades accidents perquè la gent apreta i vol accelerar el pas quan ja ha saltat el semàfor perquè no té possibilitat. És l'auditor que no té possibilitat de passar d'una banda a l'altra. L'intendent de la Guàrdia Urbana va dir, ja m'ho miraré i ja li diré alguna cosa. Bueno, encara ho estic esperant. I després, per últim, un altre cas, que també fa anys que jo insisteixo, perquè sempre m'agrada, vull dir, les coses que no resolen les tenen que insistir. I és les escales de l'accés al metro de l'estació de Vall d'Hebron, la part que toca a Perea, Avinguda Jordà. Són quasi 90 esglaons de baixada que molta gent, vull dir, jo he vist gent caure's, gent gran i que pateix moltíssim per passar-ho. I jo em sembla que després d'haver fet una construcció que del tram de la línia 5 fins a dalt són 7 trams d'escala, doncs cony, no els hagués costat fer una altra encara que fos de baixada. Vull dir, em sembla que no és tan complicat haver fet un tram d'escales de baixada, perquè sempre et diuen que se'n vagin a l'altre costat que ja n'hi ha. Cony, també puc anar a l'estació de Penitents i agafar les escales o anar-me a Bombau. Claro. Vull dir, però el normal és que 90 esglaons de baixada és un problema per molta gent. Un segon, estem seguint l'ordre de les intervencions per escrit. Si us plau, seguim en silenci. Si us plau. Merci. El senyor Josep Maria Osta.
Sí, parlo en nom del col·lectiu Agudells. Bueno, el que volíem és preguntar o veure si ens podeu adelantar algun tema d'una sèrie de qüestions que vam plantejar a l'anterior Consell i que també hem escrit i votat en el Decidim Barcelona. La primera pregunta és el tema de Can Soler, la masia de Can Soler, que ja vam plantejar a l'anterior Consell, com en el seu dia el barri o una part important del barri es va mobilitzar per aconseguir que l'Ajuntament adescentés i a continuació és la masia de Can Soler, es va aconseguir i acte seguit la va privatitzar, o una privatització encoberta, o sigui, la va cedir per un lloguer regalat de 500 euros al mes a una fundació privada. Això fa 6 anys, el conveni era per 2 anys prorrogables per uns altres 2, se suposa que porten 2 anys en fals. Volem saber si des del districte, des de l'Ajuntament s'està plantejant fer alguna actuació aquí. Dic que el cap de setmana passat van fer la festa major alternativa en allà, el jovent del barri va descobrir Can Soler, que fins ara, tot i que està en el barri, és un lloc molt desconegut pel barri, va venir molta gent del barri, especialment joves, i es van empoderar d'allò. Realment vam estar parlant molt amb ells, dient que això seria ideal per fer una activitat, un equipament de barri o de ciutat, però que això és de tots, això és públic i no pot ser que estigui en mans d'una empresa privada. Sota Can Soler hi ha l'antic camp de futbol. També preguntar quin destí se li pensa donar. Ja en el seu dia ja van fer la proposta o d'horts urbans o de pistes d'esquet, o bueno, en tot cas obrir un procés participatiu per decidir què fem allà. El pont de la Rabassada sobre la fondalada del Bacallà, ja vam plantejar que, bueno, que entenem que és un disbarat fer aquest macropont amb un efecte visual i paisatgístic brutal, una despesa innecessària, un atemptat ecològic. Pensem que hi ha alternatives aprofitant antics camins que hi ha a Collserola. O sigui, bueno, es tracta d'acabar, d'enllaçar la carretera de les aigües, d'acabar l'últim tram de la carretera de les aigües. No, evidentment que estem a fora que s'acabi la carretera de les aigües, però que hi ha altres alternatives, a part de, o sigui, diferents a la de fer el pont aquest. També el tema del peri que es va fer en el barri l'any 89, molts aspectes queden penjats, alguns es plantejava a l'Enrique quan parlava del carrer Olban, seria aquest, i d'altres com el tema del Solar del Muerto. El tema del palau del laberint d'Horta, que està caient a trossos, si es pensa fer alguna actuació, si es pensa fer alguna inversió per restaurar-lo. També hem demanat al seu moment que el jardí domèstic s'obri al públic, no entenem per què ha d'estar, una part dels jardins de laberint ha d'estar tancat. I també una pregunta que ens ha arribat una notícia, que entenem que és una bona notícia, de que a partir d'allà els veïns del districte no pagaran entrada per entrar en el parc. Fins ara només pagaven els d'un quilòmetre a la rodona. Si això es confirma, i demano que es confirmi, entenem que és un pas en la bona direcció d'aconseguir que els jardins urbans de Barcelona siguin públics, o siguin gratuïts, millor dit. Gràcies. Merci. La senyora Tania López. Hola. El primer que volia preguntar és de la part de dalt de Sant Genís, que no s'ha dit res, o sigui, hi ha algun projecte de fer alguna cosa? No es farà res en tot el que queda de legislatura o què és el que passa? Jo, evidentment, visc a dalt, per això ho pregunto. I només començar, el senyor gerent ha dit que les escales del carrer Arenys que van a Costa Pacheco, que s'han arranjat, mentida, les males herbes pugen fins a dalt, de meitat de l'escala cap a dalt, i una figuera famosa que he dit 40.000 vegades, ho he escrit i ho he comentat a l'Ajuntament moltes vegades, que no es talla les arrels, i hem hagut de pagar als que vivim allà 1.700 euros perquè s'arreglessin unes canonades que tornaran a petar i haurem de tornar a pagar nosaltres perquè no treuen les arrels de la figuera, i la figuera torna a néixer una vegada i una altra i tornem a estar amb el mateix conflicte. Aleshores, què hem de fer? Si ho hem de pagar als particulars i no podem treure les arrels perquè és un arbre de titularitat pública, perquè és de l'Ajuntament, quina solució se'ns dona?
O sigui, és que això ho vaig estar parlant amb la tècnica, em va dir, sí, es traurà, però no s'ha tret. L'únic que fan és tallen la figuera, la deixen a mitges i la figuera torna a rebrotar. I no només és de cara a les canonades de, la cas, de les cases que hi ha allà, sinó és que està aixecant les escales que estan supermalmeses i que s'ha demanat reiteradíssimes vegades que a veure si es fa algun projecte amb aquelles escales que són un perill per tots els veïns que baixem a agafar l'autobús i no es diu mai res d'aquestes escales. O sigui, les escales supermal fetes, no es fa res, superbrutes, amb les herbes que arriben a aquesta alçada, que van venir fa 3 o 4 dies a netejar-les i no es van dignar ni arribar fins a dalt de l'escala, es van quedar a meitat de l'escala, és que ja és el colmo. O sigui, ni tan sols pots baixar allà sense que t'arribin per aquí les males herbes. És que què és això? És que això sí que és que ja no costa res. Ja, o sigui, uns mínims de dignitat, que és que sembla que estiguem pitjor que el tercer món allà dalt. I repeteixo, quin projecte hi ha per fer a tota la zona de Sant Genís, als murs, a les parades d'autobús que s'ha demanat que es posin plataformes? No es diu res. I d'això, sisplau, doneu alguna resposta algun dia. Després, de tota la zona també d'aquí dalt, dic que tots els cables de telèfon estan penjats per mig de la muntanya, pels mig dels carrers, sense cap regulació ni res. Jo no sé si això toca l'Ajuntament o les companyies telefòniques, però dona una sensació de tercermundisme molt, molt gran. I ja després dir també que per tot el barri sencer, quan tindrem una biblioteca? És a dir, no tenim ni un sol quiosc en tot Sant Genís per anar a comprar el diari. Això ni en un poble de 1.500 habitants passa. Com pot ser que tot Sant Genís no tinguem ni un sol quiosc per comprar el diari? I ja que no tenim quiosc, doncs tinguem una biblioteca. És que no tenim el lloc on anar la gent jove. És a dir, em sembla molt bé que es faci un casal per la gent gran, però la biblioteca és per gent jove, gent gran i nens petits que hi puguin anar a llegir llibres. És que estem superdeixats en aquest barri. I a veure si es dona alguna resposta, sobretot de la part alta i del tema de la biblioteca. Perdón, soy la persona que está implicada y que ha pagado un montón de dinero al ayuntamiento para arreglar unas tuberías de un escape de agua que estuvo mucho tiempo y me daba mucha pena. ¿Eh? Al final ha sido el ayuntamiento quien ha tenido que venir y nosotros tenemos que pagarlo. ¿Qué pasa? Que seguramente una parte muy importante de lo que, del escape de agua es a causa, es igual, es a causa de la higuera, de las raíces de la higuera, porque nosotros estuvimos allí durante todo el trabajo que hicieron los operarios que vinieron a arreglarlo, enviados por el ayuntamiento, y ese mismo día los operarios llamaron a la técnica del ayuntamiento para que les dijera cómo debían finalizar el trabajo, y todos vimos cómo por debajo de las tuberías está todo lleno de raíces. Ahora es bien difícil de solucionar ese problema cuando, si ese problema se hubiera solucionado, ese problema es sacar las raíces, se hubiera solucionado antes de arreglar las tuberías, hubiera sido mucho más fácil, porque además ahora no solo son las tuberías, sino que brota por todos los sitios, por debajo de los escalones de la escalera, salen las ramas de la higuera. Es decir, que si no sacan eso, va a haber ahí un problema. Yo, serio. Un segon. I además, un segon, un segon. Qüestió. És que això ho explica la senyora Tània. I estem anant per ordre de la gent que ha omplert les preguntes. Hi ha hagut tot de gent que ha fet l'esforç d'escriure la seva pregunta i estem anant per ordre. Sisplau. La senyora Tània acaba d'explicar el tema de la figuera, ha quedat claríssim. Vale. Per reiterar el mateix, jo li demanaria que després obrirem un torn, però que estem seguint l'ordre de la gent que ha apuntat el seu nom a l'entrada. No, pues després ho diu. Ara seguirem l'ordre de les preguntes que han entrat per escrit, sisplau. Un moment. No, és que estoy cansada de ir detrás del ayuntamiento y detrás del distrito.
que se solucionen cosas. Yo ya, ya y esas cosas se, no ha, se solucionan. Ha quedado clarísimo. Yo lo único que digo es que hay un montón de gente en la sala que quiere hablar, que se ha apuntado al inicio de la sesión para poder hablar, como ha hecho la señora Tania ahora mismo, y que le hemos dado la palabra y ha explicado el tema de la higuera. Ahora, cuando acabemos las palabras por escrito, abriremos un turno y que quien no se haya apuntado, que hable. Pero ahora sigamos el orden de la gente que se ha apuntado. Doncs el senyor Rafael Pérez. Momentico que le llegue el micro. Buenas noches, regidora. Comparado con lo que se pide aquí en esta sala, yo voy a hacer muy poquita cosa, pero tenéis que conceder, claro, eso está claro. Represento a la Petanca, presidente de la Petanca, y entonces un sitio muy emblemático del barrio que se reúne hombres y mujeres mucho, y todos los días, 50, 60 personas durante la mañana y la tarde. Entonces tenemos un problema de limpieza de los alrededores de la Petanca. Hay mucha buticia, hierba que crece y no se poda, runas que dejaron cuando hicieron los lavabos, los árboles que están muy deteriorados, todos podridos y secos. Y entonces tenemos el problema que las ramas se están cayendo. Ahora mismo no tenemos ni sombra, las hojas ya han desaparecido. Entonces, con muy poquita cosa, parques y jardines, que nos cambie por favor el tema de los árboles este, aparte que están llenos de bichos. Y aparte que tenemos un problema, como se cae una rama encima de una persona, entonces lo vais a cambiar. Entonces, tenemos los accesos también a la Petanca de muy mala manera. Por un lado, unas escaleras y la gente mayor casi no puede entrar. Por otro lado, tenemos tierra, que es donde aparcan los coches y no podemos ni entrar. Quisiera que, por favor, vinieran los técnicos, lo miráramos y le diéramos una solución a esto. La limpieza, todo el agua que viene del campo donde van a hacer ahora el casal, cuando llueve va hacia la Petanca y arrastra toda la tierra, va a parar ahí dentro. O sea, tenemos que mirar alguna solución para esto, porque ya digo, ahí es un local casi social. No tenemos el casal todavía, pero ahí nos reunimos todos todavía, mañana y tarde. Nos ponemos a hablar de varios temas y no jugar a la Petanca solo. Es un local que tenemos ahí mientras nos hacéis el local. Nada más era eso, a ver, pero quiero que esto siga adelante, que no me dejéis aquí colgado después, ¿eh? Vale. Bueno, iremos dando respuesta a lo que ha salido. Yo ahora le paso la palabra al gerente para que explique las cosas así más concretas, pero sí que quería hacer una intervención inicial sobre lo que es la inversión en el barrio, ¿no? En Consell de Barri, y cómo se están presentando inversiones que hoy, en este caso, pues estamos hablando de temas que van más a la parte baja de Sant Genís, pero que queda mucho mandato. Quedan muchos consells de barri y hablaremos de la parte alta y de la parte baja de Sant Genís. Aquí hay, pues como en otros barrios también, que han acumulado déficits y problemas durante años, pues mucha necesidad a todos los niveles. Lo que no podemos hacer es abordarla toda el mismo día y en el mismo consell. O sea, iremos preparando inversión para poder actuar en los diferentes lugares del barrio. Pero yo también pido un poco de comprensión porque todo a la vez no lo podemos hacer. Tenemos las limitaciones que tenemos, pero nos quedan 3 años por delante para hacer faena, ¿vale? Y haremos mucha, arriba y abajo, en la parte alta y en la parte baja del barrio, ¿vale? Pero iremos haciendo, sobre todo los temas de mantenimiento, ¿no? que ya se van arrastrando, iremos haciendo pequeñas intervenciones. Yo ahora le paso la palabra al gerente para que vaya detallando algunas de las que han salido, ¿no? Y antes que haga una previa Pau. Jo dues coses, amb el tema de quins projectes tenim. Jo he explicat abans que el procés de marcar quins projectes hi ha al districte pel mandat està just s'ha acabat la fase de recollida de propostes tant de la ciutadania organitzada com la ciutadania individual via Decidim, via cites, via totes les maneres possibles com vam fer en l'anterior Consell de Barri, i tot allò s'està convertint i s'està començant a compartir amb els grups municipals per acabar dissenyant un full de ruta amb totes les actuacions. Les actuacions que s'han presentat avui són actuacions que estaven treballades a la majoria, a les acaballes del mandat anterior, o que són continuïtat d'alguna intervenció ja treballada,
i per això, com que tenien aquesta continuïtat, s'han tirat endavant les primeres. I és per això que ha sigut casualitat que s'han juntat, diguem, aquestes. Però això no vol dir que la resta del barri estigui més oblidada que aquesta, sinó que venien d'actuacions ja iniciades o de treballs ja fets. I per tant, insistir en el punt de que estem redactant tot aquest document del Pla d'Actuació de Districte i que esperem que al setembre ja es pugui aprovar-se al plenari del districte. Sí, d'alguns temes que han sortit, la Figuera, deixeu-nos uns dies que intervinguem i farem el treure les arrels i eliminar la Figuera. Bueno, no, està clar. Està clar. Hi ha altres temes de propietats, però igualment incidirem i ho farem. En referència a altres qüestions de la part superior del barri i amb la línia del que comentava el conseller tècnic. Després, per apuntar algun tema que ha anat sortint de la zona superior del barri, sí que d'acord amb el que comentava el conseller tècnic, quan s'acabi també de concretar el PAT i les inversions, diguem-ne, futures, sí que estem identificant, i tenim des del districte bastant identificat, per exemple, la intervenció dins els murs que teníem pendents a la part superior, de Cànoves i entorns, ho estem identificant perquè alguns d'aquests solars són privats i hem de veure també com poder-ho fer, però és una feina que estem avançant per poder-la desenvolupar després durant la resta del mandat. Mirarem el que és un repàs a nivell d'estructura del que és l'escala, no l'escala, parlo de Cànoves a Font del Roure, no del verd, això incidirem perquè per veure si el desbrossat no s'ha fet complert, doncs acabar-lo de fer bé, i anirem, diguem-ne, prenent nota d'aquestes actuacions per anar-les, com ha dit també la regidora, durant el mandat, anar-les implementant. Contesto més qüestions que han anat sortint. Sí? Sí que heu comentat la qüestió de solars que tenim pendents al barri per fer neteges, per fer desbrossades. És cert que Sant Genís és un barri que té bastants solars d'aquest perfil, molts d'ells són privats i sabeu que no podem intervenir directament a un solar privat, sinó que hi ha tot un procés per requerir al propietari, que és el responsable, que ho faci, i en el cas de que no arribi a fer-ho, sigui el distrito el que lo entome con su dinero, paga el distrito y después se le pide al propietario que nos lo devuelva el dinero, que lo pague, se le pasa, digamos, factura al privado para que lo desarrolle. Evidentemente el ayuntamiento lo que no tiene es capacidad económica para asumir todos los solares en el propio distrito en los que los propietarios no cumplen sus obligaciones de mantenimiento, ¿no? Igualment, donat que en el cas de Sant Genís té això una certa rellevància, sí que farem una mena d'inventari de solars que tenim, en els que també hem actuat i altres que tenim identificat, deixeu-nos que els situem, lo vamos compartiendo un poco con la asociación de vecinos y vamos viendo cómo podemos ir haciendo un planning de intervención. Comentava sobre el tema dels sorolls de l'hospital. L'hospital s'ha posat, diguem-ne, les piles perquè des del districte hem obert un expedient contra ells, diguem-ne, per incompliment de la normativa a nivell de sorolls. Han començat a fer aquestes medicions, però faran unes posteriors cap a finals de juliol, en quan les maquinàries estiguin a ple rendiment, diguem-ne. I l'hospital ja ens ha confirmat que té dotació pressupostària per insonoritzar tota aquesta maquinària, que ho farien durant el mes d'agost. El compromís que sí que ens han traslladat és que, i que nosaltres hem apretat que sigui així, és que tornem de vacances al setembre amb aquesta problemàtica resolta, la que és la problemàtica dels sorolls de la maquinària. Esperem i confiem que sigui així i és el que estàvem treballant. Després, el tema del... Sí, bueno, segueixo algunes notes o les vols... Dale. No, a veure, un altre tema que comentaves tu és veritat sobre la qüestió de la biblioteca. A veure, el que no està previst a la xarxa de biblioteques és poder ubicar una biblioteca a cada barri de Barcelona. Són 73 barris, un segon, que ho acabo de comentar. Sí que aquí jo crec que tenim una certa oportunitat en el moment que fem la connexió entre Sant Genís i Montbau a través de l'hospital,
que és un pas que s'acabarà obrint, diguem-ne, que a més a més tindrà la bonança de que anirà a petar justament a la biblioteca de Montbau. Aquí se'ns pot obrir una possibilitat de compartir un equipament existent. També havíeu preguntat en referència a Can Soler. Can Soler precisament començarà ara la publicació del nou concurs per la gestió de l'equipament. A veure, el concurs està obert a tot el que plantejàveu, actualment l'està gestionant l'Escola d'Art Floral, serà un concurs obert per veure quines opcions, diguem-ne, de projectes poden haver-hi per l'equipament. A mi del que m'expliquen anteriorment amb l'anterior edició d'aquest concurs, només va haver-hi l'opció de l'Escola d'Art Floral. Veiem ara, quan es torni a publicar, que serà en qüestió de pocs dies, tindrem ofertes, jo calculo, entre juny i juliol, veiem a veure qui es posiciona per seguir portant a aquest equipament. El que sí hem fet incís al districte és que s'activi i sigui vigent una taula, diguem-ne, de seguiment de l'equipament entre el districte, el gestor i les entitats del barri que tinguin voluntat de fer-ho i altres que estigueu compartint l'equipament. Es veu que això, quan de lo que hem detectat, pues havia quedat en desús i això sí que hem volgut demanar expressament que estigui a la nova etapa de la gestió de Can Soler. Sobre el pont de la Rabassada, aquest mandat això no es farà, diguem-ne, no es contempla per l'equip de govern impulsar aquesta intervenció. Sobre el solar del Muerto, és un solar que heu plantejat en numeroses ocasions, és privat, diguem-ne, estem acabant d'indagar la propietat, qui la té, i és un solar per fer una mica de debat en el seu moment de possibilitats que pugui tenir o no. Té un desnivell també molt pronunciat per poder-lo habilitar com possible espai verd, però estem també treballant amb ell a efectes d'identificar. El que sí que és cert és que prèviament s'hauria d'expropiar, diguem-ne. No és un solar que puguem intervenir demà si hi hagués inversió. Jo crec que almenys de les que teníem per aquí, potser el Pau segur que completarà. Jo per afegir, hi ha algunes que són com molt concretes. Un segundo. Hi ha algunes que són molt concretes d'arranjament de voreres, d'actuacions molt, molt, molt concretes, que aquí les hem anotat totes. Sí que dir-vos que amb el marc de la modificació pressupostària que s'ha fet recentment aprovada, hi ha un increment de la dotació pressupostària que té el districte per fer actuacions a l'espai públic d'uns 50.000 euros o uns 150.000. Per tant, es triplica més o menys la partida que permetrà fer aquestes actuacions d'arranjament de voreres, d'arranjament d'això. En tot cas, que ho anotem tot, però sí que hi ha la voluntat, perquè veiem que l'espai públic del nostre districte, per l'orografia dels nostres barris i per tot plegat, necessita una posada al dia, sí que tripliquem aquesta partida. El tema del carril bus. Aquí hi ha una aposta clara per la millora de la mobilitat amb transport públic. I el que es fa és el desplegament d'una nova xarxa de bus, una xarxa de bus d'altes prestacions. Això vol dir que perquè l'autobús guanyi velocitat comercial, perquè ara mateix l'autobús va molt lent, perquè l'autobús guanyi velocitat comercial es fan una sèrie de mesures com reservar-li un espai per l'ús i perquè per tant no tingui competidor en l'ús de l'espai públic. Es fa una sèrie d'actuacions físiques com pot ser la priorització dels semàfors perquè faciliti que l'autobús avanci sense trobar-se semàfors vermells, sinó que recorri llargs trams sense haver de fer més parades que les pròpies parades per carregar gent, o d'altres com ubicar les parades de tal manera que l'intercanvi entre una línia i una altra sigui més senzill. Això al febrer es va fer la implantació de la quarta fase de la xarxa de bus i això va suposar aquesta implantació d'aquest carril bus que em sembla que, si no tot, la gran majoria està a Gràcia. Nosaltres, com que ens ho vau dir, ho vam passar a mobilitat de veure si havien detectat. És bastant difícil intentar explicar alguna cosa i veure moviments de fons dient que no. Jo l'he escoltat molt atentament totes les vegades que ha intervingut, li demanaria el mateix. Sí, no ha dit res, clar, però fa mímica des del fons i és una mica difícil. En tot cas, nosaltres ho hem passat a mobilitat, sí que l'aposta és clara perquè l'autobús guanyi tant espai com, sobretot, velocitat per donar un millor servei públic i un millor transport públic a la ciutat de Barcelona.
Hi havia algun tema més? El tema de modificació del nom del metro ho apuntem, ja ho teníem la proposta. Hem fet, entenent la demanda, hem fet el canvi del nom del mercat. Aquí aquesta parada que té un accés a cada barri és difícil, és més difícil que el mercat, que està ubicat en un lloc. L'estació de metro de Vall d'Hebron està a Sant Genís, a Montbau i a Vall d'Hebron, i per tant seria un nom difícil com a mínim de pronunciar. I el tema de les escales al metro a l'accés de Perea, tenint en compte que creuant el carrer hi ha un accés que és accessible, si no m'equivoco, amb ascensor i també amb escales, jo crec que demanar, és a dir, abans, jo crec que la demanda ha de ser acabar de fer accessible tota la xarxa de metro, que no reiterar l'accessibilitat en un accés que està a uns 50 metres d'un altre que ja ho és. El tema dels camps de futbol, nosaltres recollim la demanda, ja ho vam fer en el passat Consell de Barri, en el moment que calgui definir quin ús en fem, obrir un procés perquè el barri ho puguem definir conjuntament. I el tema del cablejat, s'ha organitzat a nivell d'Ajuntament de Barcelona una comissió entre l'Ajuntament, des de l'àrea d'ecologia urbana i les companyies subministradores de serveis que tenen aquest ús, diguem, del vol de la ciutat, per poder treballar aquells espais que tenen més mancances o que aquests cablejats pot suposar problemes de risc d'incendis o de risc de no poder accedir amb bombers o tot això. Tot això s'està treballant en aquesta comissió a nivell de ciutat i alhora s'ha traspassat a la tinença d'Economia per veure si via ordenances fiscals també es pot fer alguna modificació que faci que les companyies es vegin més obligades a modificar això, perquè sí que, com deies tu mateixa, és una competència de les companyies, i que sí que quan l'Ajuntament fa una urbanització integral d'algun carrer sí que s'aprofita l'obra, diguem, per fer el soterrament, però és una despesa que han de sufragar, diguem, amb les companyies. Doncs seguim, fem un altre torn amb les preguntes que queden. Elena Mateo. Bueno, esto te lo pregunté en el Consell de Prevenció. Cambiar la parada del 185 para unificarla con el de 76 y el 19 por el peligro que comporta, no es un capricho, sino que la gente sale corriendo para coger el 185 y algún día atropellarán a alguien. A ver, hay una plataforma en Avenida Jordán, a la altura de Avenida Jordán número 12, que el autobús no puede acercarse mucho porque le coge la curva. Entonces no puede, para bajar los pasajeros, no puede acercarse mucho. Con lo cual queda una distancia entre el autobús y esto, que es muy fácil que la gente meta el pie y se haga daño. O sea, es tan fácil como el primer trozo que está más cercano a la curva, cambiarlo hacia adelante. Me refiero que no es un trastorno muy, muy notable. Quiero decir que solo es eso, ¿no? A ver, lo que comentabais del tema de los perros, pues bueno, es un problema que tenemos. Bueno, no es que pasen por las sillas de Sido y Adoner, están en todas partes, van sueltos, los excrementos están por todos los sitios. A la altura de Avenida Jordán, Naim, hay un jardín que tiene setos por un lado, la parte que toca Avenida Jordán no tiene, pues eso es un pipicán. Allí podéis venir a la hora que queráis, eso es un pipicán. No sé por qué lo tengo delante, o sea, lo veo perfectamente. Y otra cosa, Rosa Cervera me dijo que ibas a hacer una actuación para los barrios más necesitados en cuestión de esto, para los excrementos, para que no vayan sueltos, para que no estén en los parques de los niños, donde tienen los aparatos la Gran Parfait Gimnasia. O sea, que estamos necesitados, porque parece que no va a ser de todos los barrios, nosotros estamos muy necesitados de eso, o sea, que nos incluyáis. Hagan lo que en Madrid. Pues no sé lo que hacen en Madrid. Otra cosa, la arena de los parques infantiles
Por normativa habría que poner caucho, ¿no? ¿O... ¿no? Vale, pues si no ponéis caucho, hay pulgas y garrapatas. Porque como los perros también frecuentan estas zonas, pues luego los niños cogen lo que no está escrito. Bueno, Pau ya ha dicho que vais a hacer inversiones. Bueno, la calle Naim tiene como dos parterres pequeñitos que, vamos, parecen del tercer mundo. Y los alcorques de los árboles no sé a quién corresponden. ¿A quién hay que pedírselo? A vosotros mismos, ¿no? Pues eso, a Xavi, se lo pido al Xavi. Él me haría más caso, ¿eh? Pues creo que nada más eso, que... Como ya vais a hacer mantenimiento, porque se nos están levantando las aceras por las raíces de los árboles y todo eso, pues supongo que eso nos lo solucionaréis. Y nada más. Gracias. Sacri. Bueno, a ver, lo ideal sería que no tuviéramos que repetir las cosas como has dicho tú, pero como ya has visto, hay muchos vecinos con las mismas cosas del anterior Consell de Barri. Y yo que iba a empezar hablando del plan de barrios, pues voy a tener que empezar hablando de cantidad de cosas que no habéis hecho el retorno. El agua en los huertos de Campiteu. No habéis hecho retorno, no le habéis contestado nada a los señores de los huertos. Después, habéis dicho que hacer más consells de barri, no, porque sería de locos, pero ya habíamos dicho de hacer monográficos. Pero el monográfico, cuando pedimos un monográfico, no nos referimos a que nos llaméis al Xavi y a mí con los técnicos correspondientes, no. Yo me refiero a un monográfico que participe todo el barrio. Fuimos al monográfico de parques y jardines, estuvimos 3 horas con los técnicos, que ellos se pensaban que media horita nos iban a despachar, repasamos el barrio de arriba abajo. Pero lo ideal es que esté el vecino aquí y que el vecino le sepa contestar, porque evidentemente yo conozco muy, muy bien el problema que tiene el jardín que hay enfrente de mi casa. Pero, por ejemplo, la Font del Roura, yo sé que la utilizan mucho los perros, que está sucia, pero como no voy cada día, yo no sé si habíais puesto la barandilla y no la habéis puesto. En el anterior Consell de Barri se pidió esa barandilla. En la visita se quedó que se iba a poner esa barandilla. El terreno que hay al lado del señor Horacio, que es vuestro, no es particular, pues no lo habéis limpiado y se le meten las hierbas al señor Horacio dentro de su casa. Después, en la comisión de seguimiento, también nos hablamos de un problema de un vecino de Elías Pallés 53, que pidieron permiso para una pasarela y ahí lo pidieron en julio del año pasado y hay silencio administrativo. Quedamos que diríais algo y no os habéis puesto en contacto con ellos. No habéis respondido hoy. Yo de verdad que he hecho a faltar, lo echamos a faltar todos, otra manera de participar, porque si no, en cada consell de barri nos va a pasar esto. Y ahora vamos al plan de barrios. El plan de barrios, ya sabemos que habéis empezado muy bien con toda la inversión que hemos conseguido para el barrio. Sabemos que cuando empezamos a pedir algo para el barrio, son 4 años de pedirlo y 2,5 para hacer el que se diga que sí. O sea que nos vamos a los 6 años. Todo lo que nos habéis hecho ahora llevamos 6 años pidiéndolo y trabajándolo. ¿Se ha ido la chica? ¿Eh?
6 años pidiendo cosas para que nos hagan esto. Entonces, como el plan de Barris habéis empezado por la zona del Besós, ¿no? Y hay tres barrios ya, ¿no? Cuando vengáis para la zona de montaña, pues a ver si puede ser que entremos. Porque os voy a explicar una cosa. Todo lo que los vecinos están pidiendo es porque de verdad tenemos las aceras que es que te caes, porque están todas pues que necesitan que se vuelvan a hacer de nuevo. Y os puedo decir, los alcorques que revientan las aceras y te caes. Las calzadas que te hacen daño en verano cuando vas con sandalias, te hacen daño cuando andas. La rigola en las calles, y es que, claro, al faltar la rigola se expande el... ¿Sabéis lo que es la rigola, no? Vale. Se expande el asfalto y la calle está... Y han ido haciendo parcheado. Lo único que se ha hecho bien en estos 6 años es un trozo de Elías Payés y se quedó. Que al siguiente mandato se hacía la siguiente el trozo de Elías Payés. Pero claro, es que ahora tenemos Olva, Ambíver, toda la zona de arriba, las calles están... te puedo nombrar, es que son todas las calles, incluso Samaria no tiene aceras, los vecinos nos piden aceras, en la calle Nazaret no hay aceras, nos piden aceras. Lo que estaba mejor, que era la avenida del Jordán, pensábamos, bueno, que no intervengan, pero es que ya la avenida del Jordán está, que te caes, está fatal, y sube y baja tanta gente de la escuela oficial, de la escuela de enfermería, de... que es que te tienes que ir apartando, no cogemos por la acera. Eso urbanísticamente. Y luego, socialmente, ya nos has dicho que las trabajadoras sociales es un poco difícil traerlas para acá, pero es que yo sé que no solamente las pedimos nosotros, que no las acerquéis, las está pidiendo también Montbau. Porque os voy a explicar una cosa. Con esto que hacéis de que lo colgáis grabado, es mucho más fácil que leerlo. Y ahora nos tragamos los consells de barri de los vecinos. Entonces sé que también están luchando también por la asistenta social. Y aunque nos hayas dado una explicación, seguimos diciendo que la asistenta social la necesitamos cerca. Porque tienen que ser cercanas las asistentas sociales. Vale. Luego, cuando ya tengamos el casal, para que os vaya sonando, queremos comidas en compañía para nuestra gent gran. Luego tenemos un grupo de gente joven que hay que trabajarlos. Hay que trabajar la gente joven que tenemos en el barrio. Y nosotros no sabemos cómo acercarnos a ellos. Y el centro cívico tampoco, porque ya lo hemos hablado y no hay manera. Hay que hacer una mesa de trabajo, lo que sea, y ver cómo se puede trabajar la gente joven de Sant Genís. El proyecto radar de servicios sociales aquí no nos llega y no tenéis en previsión que llegue, porque no nos lo has explicado, no, Mau, lo explicaste, que te he visto. Luego, trabajar en la integración social de la gente que tenemos de fuera del barrio, porque algunos se acercan, pero otros no, otros están viniendo de ocupas de una manera muy rara, no vienen de ocupas porque yo no puedo pagar y pego una patada y me meto en un piso, sino que están viniendo a través de una mafia y eso no se puede consentir y está dando lugar a muchísimos problemas en la escalera donde están. Y bueno, y luego tenemos el suelo de Sant Genís, que este problema lo conoce muy bien el Eduard de la otra vez que fue gerente del distrito. No puede ser que cada vez que nos juntamos
con parques y jardines, pidamos que hagan alguna actuación en una zona y no, ahí no podemos actuar porque es privado. Oiga, que no es privado, que está... Eso es un plan del suelo de San Genís que lo tenéis que hacer. Por lo tanto, la alineación urbanística de la parte de arriba, que el Horacio tiene un trozo de terreno del ayuntamiento dentro de su casa y hay varias torres, pues hay que hacer la alineación urbanística. Por todo eso que os estamos pidiendo, los cables, los muros de la parte de arriba, yo creo que nos merecemos entrar en el plan de barrios. Yo creo que sí. Porque es que estábamos abandonados, abandonados. Y luego una cosa que es de la FAP, que tú conoces muy bien, que es la participación ciudadana. Se había trabajado mucho, si consiguiéramos participar en la decisión de un 5% del dinero que se le destina a un barrio, y tú lo sabes que se había trabajado mucho, bueno, pues no estés recibiendo a la gente de la FAP. Está costando muchísimo, la Janet no recibe al Camilo. ¿Y cómo puede ser que siendo vosotros de donde venís, que nos esté costando, pues como con otros partidos que no tenían la sensibilidad que vosotros tenéis? Ya sé que tenéis mucho trabajo, pero a ver... Se había luchado mucho por la participación, por cambiar la participación. Se había luchado muchísimo. A ver si se va notando. Y ya está. Bueno, que colguéis, no pido nada, ¿eh? Solo que colguéis el vídeo íntegro y si puede ser subtitulado para discapacitados auditivos. Solo eso, no pido nada más. Vale. Gracias, Acri. Antonio Pérez. Por favor, ¿quieres escucharme? Hay un punto. Disculpe. Quedan varias palabras antes. Me he equivocado yo, ¿vale? Disculpa. Sí. Antonio Pérez, momentito que le llegue el micro. Allí sí. Bueno, perdone, yo no tengo costumbre de hablar con el micro. Bueno, yo cada vez que viene el frío, en el invierno, en la parada esta de la entrada de Judea, es una pena. Las personas mayores... con el carro de la compra, lloviendo, que hace mucho frío. Entonces yo mandé una carta al ayuntamiento con fotografía de la marquesina y todo, y me contestaron que estudiarían para cambiar la marquesina. Entonces mandé otra carta. Entonces mandé otra carta insistiéndole que a ver si iba a llegar el invierno y si iba a seguir estudiando. Entonces me contestaron que ustedes... habían mirado esto que no se podía hacer por los registros que hay en el suelo. Entonces, yo tengo el defecto, o la virtud, no lo sé, de que cuando me dicen una cosa así, cojo mi cámara de fotos y me lío a revisar marquesinas por las calles. La última que han puesto, que la solicito yo, enfrente del hospital del Valle Brón, porque es una pena el polideportivo lejos y la gente allí lloviendo, que salen del hospital, han puesto la marquesina... Y lo que es el cristal, que lo he medido con el metro, queda a 15 centímetros del cristal. Esta de aquí, el cristal, queda a unos 15 o 20 centímetros de registro cuadrado. He medido con el metro, poniendo el cristal como está en todas, queda de registro redondo a 50 centímetros de distancia. Entonces, como dijeron, que mirarían de estudiar la marquesina, perdone que le diga, y tantos millones se van a gastar aquí abajo, no estaría más que pusieran una marquesina de estas grises, que son más grandes, que cubren más, porque ahí es donde se acumula la mayor parte de gente de arriba del barrio, que bajan a comprar y todo, y se mojan, y es una pena. Cambiar, perdone que le diga, la parada a San Rafael con la acera tan estrecha, ahí pueden atropellar a alguien. Ahora, cuando hicieron el metro, perdón, antes de que hicieran el metro, yo solicité
una marquesina que cuando empezaron la obra estaba puesta ahí. Y el ayuntamiento decía que no se podía poner porque detrás de la marquesina tenía que coger una silla de ruedas. Entonces cogí yo mi cámara de fotos, fotografié 6. Se las llevé, que estaba el señor Trepá en el ayuntamiento. Me pidió quedarse con la foto y la marquesina se colocó. Y después del metro, de que se terminaron la obra, esta señora, la presidenta, habló conmigo, cogí mi cámara de fotos, se la entregué y se ha vuelto a colocar. Si cuando expropiaron tierra para el metro, o sea, el terreno, hubieran quitado un poquito más ese trozo, pues habría más anchura. Nada más. Gracias, ¿eh? Muchas gracias, señor Antonio. Les mandaré, una carta con fotografías que he sacado después. Yo no las tengo todavía. Para que las vean. De acuerdo. Horacio, de la calle Cánovas. Vale. Torres, disculpe. Bueno, esto es el de nunca acabar. Yo siempre vengo sobre el problema referente a la calle Cánovas. Claro, cuando se cogió y se abrió la calle que enlazó con Viver, el trozo ese, bueno, pues ahí se afectó un solar, el solar que es el 122, me parece. Bueno, pues ahí se afectó y había ahí una casita y la tiraron. Bueno, pues ese solar creo que pertenece al ayuntamiento. Bueno, pues es una franja que no se limpia de nada. Y entonces siempre estoy con el tema igual. Desde mi casa, ahora mismamente, por ejemplo, vienen las fiestas. Si hay un fuego, escuché, yo estoy en el mismo y toda la porquería está al lado de mi casa. Bueno, eso por un lado. A ver si se ve. Ahora están las zarzas todas en la acera. Y escuché, eso yo creo que se ha de limpiar. Según las aceras que tenemos de anchas, encima están las farolas y después que vienen las zarzas, pues ya no podemos pasar. En 122, bueno, 123, sí. Bueno, eso por un lado. Ahora bien, el tramo de las escaleras del parque, bueno, pues ahí dijo que se ponía unas barandas porque se pidieron. Bueno, pues aún están por poner. Entonces, y ni se limpia, ni se pone, ni se hace nada. Y yo creo que también se podía hacer que en donde están las mesas, de las mesas hacer un acceso a la calle Cánovas, arriba, porque son 4 pasos, ¿eh? Son bien barato eso, vaya, creo que cuesta poco. Y entonces hay una senda y la gente, pues claro, no puede pasar. Pues yo creo que si se hiciera un poco de escalera sería lo suyo, porque daría acceso a la calle Cánovas y a la plaza. Entonces, bueno, pues nada más, a ver si algún día, porque esto ya es cosa de nunca acabar, se limpia ese trozo desde mi casa al otro lado, que yo creo que le corresponde al ayuntamiento porque será de él. Cuando se afectó para abrir la calle, había una casa, la tiraron, ¿quién pagó? Pues sería el ayuntamiento cuando se abrió la calle. Por lo tanto, pertenece a ustedes. Entonces, límpienlo, que creo que es lo más lógico. Sí, muy breve, porfa. He medido la acera de donde le he hablado de la marquesina hace 5,5 metros de ancha. Ya. Y respecto a las nuevas, como son 2 patas y el cristal que queda como una bandera. Sí, sí, con la foto que nos mande lo miramos. Muchas gracias. A la señora Manuela Bartolomé. A ver, yo siempre vengo con lo mismo. Los muros de la calle Saldes. Es la última palabra, ¿eh? ¿La sí, suya? Sí, ya veo, y fue la tercera que escribí. Perdón que se ha desordenado, sí, intentaremos poner ya los números para que vayan los muros, en orden para otra el vez. El muro de la calle Saldes, Viver y arreglar la calle y el muro de la calle Cánovas. Arreglar la calle Olván, que está la pobre que brilla por su ausencia. Las plataformas de los autobuses que cuando estuvieron allí dijeron que las pondrían, pero no las han puesto.
las plataformas de los autobuses que cuando estuvieron allí dijeron que las pondrían y no las han puesto. La limpieza de la escalera. Solamente la van a limpiar dos días antes cuando hay una reunión. Pero esta vez lo han hecho tan mal, que desde la famosa higuera para arriba no la han limpiado. Están las hierbas que cruzan la escalera y todo. Hay dos bancos, según se entra por Costa Pacheco, que están sueltos, que la gente no se puede sentar. La papelera que se pidió a la parada de los autobuses la han puesto, pero la han quitado del parque de arriba. Han quitado una papelera y la han puesto abajo. Y dice, señora, es que el jefe no nos da material. Digo, no, si vosotros no tenéis la culpa de lo que se hace. La tienen los jefes que os lo y el ayuntamiento que se lo permite. Limpieza. Y bueno, yo también había pensado, como veo que el de la parte alta está olvidada del ayuntamiento, había pensado pedir a los vecinos si separarnos de Barcelona y unirnos con San Cugat, a ver si con San Cugat conseguimos algo. ¿No está Barcelona que se quiere independizar? Pues nosotros también y unirnos con San Cugat, porque con el ayuntamiento de Horta-Guinardó. Y para eso que es de izquierdas, que si fuera de derechas, lo tendríamos claro. Hombre, por favor, ya está bien. Un ayuntamiento que siempre se han votado las izquierdas y han mandado las izquierdas que estemos así, por favor. Vale, era la última palabra, pero sí que es cierto que Miguel había pedido palabra, no se la había dado porque era del tema de la Ronda de Adal, pero también decía una cosa del PAD y el PAM por escrito, por favor. Miguel, la última palabra y damos respuesta. Y luego abriremos turno, o sea, sí, turno vale. Para la gente que no ha escrito. No, es por el tema del PAD y el PAN, que decís que en el plenario de septiembre seguramente se aprobarán. Y lo que quería... Bueno, pues saber es que si previamente se consensuará lo que se lleva al plenario con los vecinos antes de llevarlo al plenario. Antes, porque no sé si es con los políticos o con todo el mundo se puede hablar antes. Y bueno, y ya de lo de la Ronda de Adal, simplemente es que como no me has respuesto antes una cosa de que si ibais a lo que se presentó en el último plenario municipal, el cambio este de directrices que tenías que dar a los anteproyectos, que se aprobó. Si se ha aprobado ese cambio, como tú dices, que no vamos ni a hablar del soterramen, que eso ni vamos a hablarlo, vamos, ni hablarlo significa como... No, mucha participación no parece, pero bueno, de todas formas, como has dicho, que no se va a hablar y en cambio aquí en el plenario se ha aprobado de seguir con los proyectos consensuados, pues quería saber a ver qué es lo que va a pasar. Bueno, nada, un comentario inicial. Ya que ha salido el tema del Pla de Barris, que es un tema que no estaba en el orden del día, esperemos que este tema esté en el orden del día de futuros consells de barri de Sant Genís. De momento, como sabéis, es una inversión, o sea, el Pla de Barris es un proyecto de ciudad de inversión concentrada en los barrios más desfavorecidos de Barcelona. Ha empezado por la zona del Besós, barrios de renta muy baja, ¿no? Por donde se empezará a hacer inversión. Tiene una línea de inversión de esos barrios de la línea del Besós, pero también tiene una línea de inversión de los barrios de montaña, que se activará a futuro durante este mandato. Será la siguiente línea que se active. Esperemos que cuando se active esa línea, pues venga dinero para Sant Genís, porque, como decíamos, pues es un barrio con muchos déficits, pero de momento no lo podemos asegurar, pero esperemos que sea así.
También esto liga con el tema que va saliendo un consell tras otro, ¿no? Que hay, siempre salen los mismos temas o dijeron que se haría y no está hecho. Cuando decimos que algo se va a hacer, o sea, es que se va a hacer, pero no que se va a hacer ya o que se va a hacer mañana o al mes que viene. O sea, evidentemente las cosas tienen un proceso, ojalá todo fuera más rápido, pero puede ocurrir que las cosas que se plantean en un Consell de Barri al siguiente siguen sin resolver, no porque no tengamos voluntad de no hacerlo, sino porque eso, pues hay temas que tardan más, o aunque no sean temas largos, que se han abordado otros temas antes y entonces no ha dado tiempo a meterse con este tema, y habrá temas que salgan en el Consell de Barri que no se podrán hacer durante todo este mandato. Y habrá cosas que pasen al mandato siguiente. Es así, no podemos, por mucha ley de barris, si es que nos cae, ¿vale? Por mucha ley de barris que nos caiga, arreglar todos los déficits de un barrio, ¿no? Que lleváis comentando, pues yo qué sé, temas que hace 6 años que estáis pidiendo, etcétera, pues hay temas que se han puesto sobre la mesa. Y la segunda fase de Sidó, de Aduné, no ha hecho falta esperar 6 años. Que en cuanto se ha estado acabada la primera, hemos dicho que íbamos por la segunda. ¿Cuándo lo has visto tú eso? ¿Eh? Pues seguimos con ello, ¿vale? Sí, sí, sí. Que sabemos que hay muchos. Sí, Manuela, por favor. Que todavía hay más palabras que querrán hablar, hagámoslo breve. Intentamos dar respuesta a todos los temas y os iremos informando de cómo están, pero no podemos esperar que todo lo que se plantea en un Consell de Barri esté resuelto en el siguiente, o pues habrá temas que arrastraremos durante mucho tiempo, porque hay déficits que llevan años o incluso décadas. Entonces, hagamos la reflexión colectiva de que es poco realista que temas que llevan coleando décadas vayamos a arreglarlos en un año o en tres. Pues temas que llevan coleando décadas, pues seguramente tardarán bastante más tiempo en resolverse. Pero, como veis, ya hemos ido poniendo inversión para ir empezando por muchas cosas importantes. Sobre el tema de la participación, yo creo que tanto el diálogo fluido que hemos ido estableciendo como las diferentes mesas, etcétera, que hemos ido activando, dan una mejora en este sentido. Que desde luego participación siempre se puede seguir mejorando, ¿eh? Sobre todo, y me parece muy bien que lo comentes, el tema de presupuestos participativos, que empecemos a hablar de diferentes partidas. Aquí se va a hacer una prueba piloto a nivel de ciudad, ahora no sé si es en el distrito del Eixample, no recuerdo exactamente dónde, y se va a avanzar en ese tema durante el mandato. Pensad que todos estos temas de inversión y participación tienen que ir mejorando mucho. Y la ¿cómo se llama? La relación, vale, buenas noches, la relación con la FAB, que antes decías si Janet no ha recibido a Camilo para hablar de Tres Turons, pero lo hemos recibido aquí en el distrito, el gerente Pau y otro, Víctor, el consejero de urbanismo, y yo, para hablar de este tema, igual que para hablar de otros, obviamente, con la FAB, igual que con las asociaciones de vecinos del territorio. La relación es fluida porque tiene que continuar siéndolo. Agradecemos que nos sigáis apretando para mejorar, ¿eh? Que eso, una cosa no quita la otra, pero admitamos que mejoras también hay. ¿Comentas tú? Hi ha alguns temes concrets, tot el que fa referència a parades d'autobús, nosaltres ho tenim recollit i ho hem traspassat. De fet, ahir vam fer una reunió amb Mobilitat i amb TMB per poder impulsar mesures, sigui d'unificar parades, de posar marquesines, de posar plataformes, tot això ho estem treballant amb TMB. Quan tinguem, quan anem, amb TMB i amb Mobilitat, quan anem tinguent respostes, nosaltres us anirem comentant el que sigui. Després, el tema de les puces ens ho va traspassar l'associació de veïns i ho estem mirant per veure si s'ha de fer alguna intervenció i com fer-la i això, parlant també amb parcs i jardins i amb ecologia urbana. I després hi havia el tema de radars, que és veritat que a Montbau ho vam explicar i aquí no. El que s'està fent és fer un projecte per gent gran vulnerable al voltant de l'Hospital de Sant Rafael, i per tant
de l'hospital o al CAP, ara no sé si m'estic equivocant, del CAP, perdó, del CAP de Sant Rafael per donar un servei similar al de radars, però a través del CAP i no amb serveis socials, perquè serveis socials ara mateix no poden assumir l'ampliació d'un projecte que funciona i que jo crec que tant ciutadania com ajuntament compartim que és un projecte que funciona. Però no es pot assumir. Per tant, el que hem fet és des del districte, en col·laboració amb Salut, amb el CAP i amb diferents actors, intentar impulsar aquest projecte que començarà amb una prova pilot, però la idea és que vagi extenent-se amb la línia de que la gent gran sigui acompanyada i que no tingui problemes de soledat o problemes derivats de l'edat. Amb la línia aquesta de reforçar els projectes de serveis socials, amb la modificació pressupostària que es va aprovar fa poc amb el govern Esquerra Republicana, el PSC, es va més que duplicar, diguem, la partida que el districte transfereix a serveis socials per poder fer tots els projectes de serveis socials i va passar d'uns 6 milions a més de 10. I per tant, això va amb la línia, diguem, de poder donar tots aquests projectes, no només radars, tot aquest servei que dona serveis socials, s'amplien les partides. Amb el tema... No, que lo que sí valoraremos, a raíz del comentario que has hecho hoy, lo que te estaba explicando Pau, miraremos pasada la prueba piloto en Montbau del Acompanyats, a ver si lo podemos extender también hacia Montbau, digamos, ya que es parte del CAP de San Rafael, San Genís, ya que parte del CAP de San Rafael, intentaremos hacerlo dual para los dos barrios, lo estudiamos y lo miramos. I amb el tema dels monogràfics ja vam quedar i vam parlar amb la comissió de seguiment que òbviament hi ha d'haver monogràfics, han de ser oberts a la ciutadania i això el que vam decidir és fer una prèvia amb l'associació de veïns perquè també entenem que és un actor clau al barri i que ens serveix a més d'una banda de canalitzar les propostes i queixes cap a l'Ajuntament però també de l'Ajuntament cap a la ciutadania i per tant vam preferir fer una reunió ràpid però que es poguessin situar hi alguns temes, algunes necessitats i mancances i això no treu que es pugui fer aquesta reunió monogràfica per parlar d'això. I el tema del PAM i el PAT està previst poder fer algun espai, diguem, més enllà de les al·legacions, informació pública i tot això més, que això es donarà sí o sí, a nivell de barri, igual que es va fer una trobada del grup motor que em sembla que veu venir, no me'n recordo, però en tot cas estàveu convocats, poder fer un primer retorn i que sigui de l'esborrany o això poder fer una trobada del que és el que es plantegi com a PAT, el grup motor o algun altre espai que pugui servir per fer aquest consens que intentar construir consensos no només entre els grups, que suposo que tots estaran encantats de també comptar amb la complicitat veïnal. I ara jo crec... Sí, un segon. Ara hem acabat amb les preguntes per escrit. Un segon. Jo sé que sempre la tallo. La ronda, seguimos trabajando. O sea, podemos llegar a acuerdos con la comparación de los diferentes proyectos que están sobre la mesa, buscar puntos de coincidencia. Nosotros el soterramiento, lo vuelvo a decir, no lo vamos a asumir porque pensamos que es irreal y no me voy a repetir, pero quitando esa cuestión podemos encontrar muchos puntos de acuerdo para seguir trabajando, especialmente en el barrio San Genís o en cualquier otro, porque la propuesta todavía está muy abierta. Seguiremos hablando. O sea, yo hace un rato, si queréis, o sea, he propuesto reunión monográfica sobre el tema con los vecinos, o podemos irnos viendo a nivel técnico como hemos estado haciendo hasta ahora, pero lo podemos hablar, no hay ningún problema. Si us sembla, farem un torn tancat de paraules amb la gent que no s'ha inscrit però també té ganes de dir la seva. Hi havia aquesta senyora que l'he tallat diverses vegades. Ja l'he vist. Hi havia aquesta senyora que l'he tallat diverses vegades i per tant començarem per ella. Després hi ha el Juli. Hi ha algú més?
aquí i allà. Fem aquestes quatre i no hi haurà més paraules i després seré taxatiu amb que no hi hagi més paraules i per tant no us podreu enfadar amb mi, però avisat i avisades esteu. No va el micro. Que a Tania se le ha olvidado un punto de los que tenía escrito y es una barandilla y un pasamanos aquí en la calle Nazaret Cánoves. Esta calle es empinadísima y además en la confluencia de Nazaret Cánoves suben, bajan los coches y atraviesan la calle Nazaret. Bueno, pues al final de la calle, por un lado, subiendo, no hay acera. Por la izquierda, por la derecha, para empezar, hay una especie, una subescalera o no sé cómo llamarlo, que tiene unos 2 centímetros de altura cada peldaño, pero que es dificilísima de bajar porque está muy pendiente. Con lo cual, y lo conozco mucho porque bajo mucho por ahí, yo tengo que bajar de medio lado y por la calle por donde van los coches, por miedo que me da a resbalar y caerme. Con lo cual, pido que ahí pongan una barandilla para que al menos te puedas coger y no tengas el riesgo de caerte y romperte lo que sea. Bueno, en esa misma calle, en la calle Cánoves, siguiendo para arriba, cuando empiezan los edificios, porque este trozo del que les he estado hablando no tendrá más de 6 metros. Luego, en esa misma calle subiendo, por la derecha, empiezan los edificios. Por allí la calle sigue muy empinada. Y por allí, para poner la barandilla, por la parte que confluye la acera, que no hay cera, pero lo que está como acera, y la calle, es quizás complicado porque a veces los coches se han de meter un poco o alguna cosa, pero yo he visto en este distrito pasamanos que van junto a las paredes, con lo cual no se quita ningún espacio a la acera y se tiene la posibilidad de poderse coger a un pasamanos. Y con esto se pueden evitar accidentes y yo además cuando llego allí, que ya estoy cansadísima de bajar cuesta abajo, pienso, ahora es cuando me caigo. Ese trozo es desde calle Nazaret, entre la barandilla y el pasamanos, es desde calle Nazaret lo que yo pienso que se puede hacer hasta la curva del campo del fútbol. Esto es, creo, muy importante porque esto hace que algunas personas seamos, por decirlo de alguna manera, valientes porque queremos caminar y hacemos ese trayecto. Pero la mayoría de la gente, que es gente mayor, coge el autobús, aunque sea por 1 o 2 paradas, para no tener que bajar por allí. Esto es una de las cuestiones. Otra cuestión que quería matizar respecto a los cables, es que ya sé que los cables no es competencia del ayuntamiento, que es competencia de los cables de Telefónica, pero están muy mal en este barrio, caen en el número 54, me parece más o menos, hay como 30 cables a unos 2 metros de altura del suelo. Creo que el ayuntamiento puede presionar a Telefónica sin que le cueste ni un céntimo para que estos cables que en estos barrios, no solo en este, porque la señora regidora me dijo la vez anterior que en Guinardó también hay algún sitio así. Por tanto, no solo es este barrio, pero todos los barrios que estén con esta problemática, el ayuntamiento presione a Telefónica para que los, si no los soterra, al menos que los ponga todos juntos,
y no se vean una montonada de cables, que los trence, que les meta por un tubo, que haga lo que quiera, pero que no se vea esto que parece tercermundista y que a veces hasta te da miedo mirar para arriba porque parece que te van a caer. Y este punto ya lo he terminado y quería matizar sobre un punto que me parece muy importante, que es la biblioteca. Yo, la biblioteca en este barrio, no, como he dicho, no sé si lo he dicho o no lo ha dicho Tania, en este barrio no tenemos ni un kiosco, ni una librería. Yo no pido que se ponga aquí un edificio, biblioteca, como está la hermosa biblioteca de Montbau, o la de penitentes, que es a la que voy algunas veces, pero me cuesta media hora de camino. No pido que sea una cosa así, pero lo que sí que pido es que en alguno de todas estas cosas que o bien en el casal de adultos o bien en algún espacio físico que haya en el barrio, de momento se monte una biblioteca con un bibliotecario o bibliotecaria para que todos los niños, cuando les mandan un trabajo en el colegio, puedan ir a consultar lo que necesiten, para que se habitúen a estar con los libros y para que este barrio no sea una vergüenza, de que no hay ni un, está peor que cualquier pueblecillo de 100 habitantes y hay unas 7.000 personas. Por tanto, no pido cosas magníficas, sino que se busquen alternativas para que en el barrio la cultura de la lectura, sea un valor que no tiene, que no podemos disfrutar de ello, ni los mayores, y yo aún pienso más porque yo ya intento espabilarme de alguna manera, pero sobre todo los pequeños, que tienen que depender de sus padres, que tienen que depender de muchísimas cosas. Ruego, por favor, que miren este tema, que lo estudien y vean de una manera simple y lo menos costosa, pero digna, de solucionarlo. Hola, Juli Fontova, el col·lectiu Agudells. Bueno, fa una estona, quan parlàvem de Can Soler, se'ns ha contestat d'alguna manera que les propostes que vam fer al PAM doncs encara no se'ns poden donar i que ens hem d'esperar un temps. Per altra banda, he detectat que tenim un gestor que ha donat resposta al tema de Can Soler negant la possibilitat d'alguna manera de que la nostra justa demanda pel jovent a 500 euros al mes és públic al local. Can Soler és un espai públic. Si tornem a fer el concurs i a donar-li a una empresa privada aquest concurs, ja podem estar esperant la vostra resposta dels polítics, perquè tenim gestors que se'ns adelanten i no esperen que siguin els electes públics els que nosaltres esperem que donguin resposta a aquestes demandes. Vull dir que m'agradaria que no donguessin per fet i que no donguéssiu per fet l'explicació que ha donat el gestor. Precisament el gestor és el mateix que hi havia en aquell moment històric quan es va donar la masia a l'Escola dels Florals. És d'un altre ajuntament que forma part del passat i que espero que vosaltres actueu d'una manera més raonable i dongueu solucions que són hiperbarates, perquè ja està, ja és públic, es va gastar un dineral públic per arreglar-ho i perquè el jovent del barri pues, ja tindria el seu espai. Podia servir de porta d'entrada a Collserola de divulgació i no costaria diners, igual que l'obertura del jardí eclèctic del laberint. És un jardí públic, ja no està l'amo de la casa
per dir-li domèstic, la gent paga entrada per veure'l i per veure els jardins del laberint, i aquell no es pot veure. És gratis, és barat. També no costa diners. Igual que el camp de futbol, fer horts urbans tampoc costa diners. No estem demanant aquí... Igual que allò del pont, ja ens agrada sentir que no es farà el pont, perquè tampoc costa diners. Vull dir, venim a demanar coses que no costen diners, perquè... coses noves. Bueno, doncs, sobre Can Soler ens defraudaria molt que les qüestions tècniques superessin les respostes polítiques que esperem que se'ns donguin. ¿Encendido? Hola, buenas noches. Mi nombre es Kenka, soy la responsable de este distrito, de la plataforma Espaigos BCN. No os voy a ser breve, porque ya es muy tarde. Los pilares de esta plataforma son educación, respeto, tolerancia y empatía. Yo estoy aquí en representación de toda esta plataforma, que es a nivel de toda Barcelona. Bueno, aquí nos conocemos mucho y nos venimos a poner a vuestra disposición, a disposición de las asociaciones de este barrio, entidades, de todos los vecinos, para solucionar el problema que tenéis con el tema de los perros. En este barrio el 20% de la población tiene perro. Solo hay un pipicán de 240 metros cuadrados. Habéis hablado que hay varios solares. Bueno, podemos mirar de a ver qué soluciones podemos dar, aparte de que habrá un espacio con horario compartido, que tenemos que ver qué espacio será, que aún no lo hemos hablado, y ver a ver qué soluciones podemos encontrar para que estéis a gusto, nosotros dar información a la gente y explicarles que tienen que recoger los excrementos, etcétera, etcétera. O sea, estamos aquí para ayudaros a todos y que todos podamos convivir en armonía, todos juntos, que es lo que nosotros queremos, todos los colectivos. Muchas gracias. No sé si había algo antes, ¿eh? Aquella señora... Som el mateix. M'he quedat, perquè els altres han hagut de marxar, m'he quedat com a representant de la comunitat de propietaris del carrer Tiro 57 i del carrer Perea, i hem estat parlant perquè, de fet, tot el problema del camp de futbol, bueno, el camp de futbol ja veiem que no ens hi podem oposar, que és una cosa molt difícil, ja està tot el procés fet, tot i que no ens agrada i no estem contents, i sentim que no s'ha comptat amb la nostra opinió, amb l'opinió dels veïns circundants a l'hora de situar un camp de futbol allà, i això m'agradaria que constés en acte o en algun lloc. Però llavors, com deia, m'he quedat en representació d'ells perquè hem decidit signar un document conjunt i voldria que m'expliquéssiu com es pot fer el procediment de, al mateix temps que abans he citat, que hi va haver l'any 88-89 durant la construcció del lateral de la ronda d'Avinguda Vallcarca, o sigui, l'empalme d'Avinguda Vallcarca amb el lateral de la ronda, també la primera proposta per part dels tècnics de l'Ajuntament va ser fer un mur de 7 o 8 o 9 metres, també una bestiesa, davant de tots els comerços que hi havia a la final de l'Avinguda Vallcarca. Tots els comerciants es van unir, es van demanar un canvi de proposta, un estudi de la proposta, i ara aquesta, si heu passat per allà, vull dir, és molt més agradable. S'ha desdoblat la pujada, el carril de pujada en un sentit i el de baixada en l'altre, amb la qual cosa el mur ja no ha quedat tocant els edificis, sinó que ha quedat molt més desplaçat. Llavors nosaltres, veient que tot el tema del camp de futbol ja és molt difícil tirar-ho enrere, com a mínim voldríem demanar oficialment, i que aquí consti, un reestudi de la proposta, perquè ens sembla, segons els plànols que hem vist, que ha estat molt poc estudiada. Vull dir que posar un mur vertical, bueno, jo a més ho dic sent arquitecte, vull dir que es veu que hi ha, o sigui, igual que hem vist els plànols del mercat del Vall d'Hebron, no, ara no recordo, de la Casal d'Avis,
que es veu un treball fet amb molt més de carinyo, encara que alguns diguessin que era, semblava un barracó, però vull dir, es nota l'estudi i el carinyo que s'ha fet. Aquí també es pot veure que s'ha fet un estudi molt a correcuita i que, com he dit abans, està posat molt en calçador i que si les coses es fan una mica més ben fetes, tothom està més content i nosaltres ara, evidentment, no podem estar contents. Imagineu-vos vosaltres, cadascú de vosaltres, si us diuen d'un dia per l'altre que et construiran un mur de 9 metres davant de casa teva on tenies prats, ocellets i tranquil·litat. Vull dir, com a mínim estàs assumint una nova activitat, estàs assumint una sèrie d'inconvenients com a mínim que es facin de la millor manera possible. M'agradaria que em diguéssiu com es pot iniciar aquest procediment en nom de les dues comunitats de propietaris. I després també volem saber com es farà la comissió de seguiment aquesta que heu dit que s'iniciarà el mes de juliol, que ja hi som a sobre. Mira, contesto aquesta darrera pregunta, ja no hi ha més. No. Contesto aquesta darrera pregunta. Doncs, bueno, el tema del mur sí que ens el vam trobar nosaltres. Com que tenim, diguem, un temps, no? fins que tot això comenci, podem mirar, no? Tot i que em consta que els tècnics s'ho han mirat amb carinyo, eh? Vull dir, per veure com podien arreglar un problema, no? que venia, diguem, d'un projecte ja fet i com corre aquest mur el més lluny dels habitatges possible. Podem mirar alguna altra solució? I de fet, podem fer una trobada específica. Eh? Sí. No, però parlem en un altre espai. O sigui, em sembla perfecte que busquem una... Diguem, si es pot replantejar això d'alguna manera, suavitzar, millorar, mirem-ho, vale? I si us sembla fem una reunió específica amb els propietaris a veure si això es pot tocar d'alguna manera, sense, diguem, sense promeses, perquè no les podem donar en un projecte tan tancat, però el que sí que ens podem comprometre és a tornar-ho a mirar i fer-ho amb vosaltres. En tot cas, aquesta sí que seria una qüestió específica amb els propietaris, doncs ara ens dones les teves dades i ja et contactarem des del districte. Igualment la comissió de seguiment doncs està oberta als veïns del barri i anirà acompanyant a tot el procés. Si us sembla, parlem amb vosaltres específicament del mur i si voleu doncs us incorporeu a la comissió de seguiment per parlar de tots els temes relatius al camp de futbol. Bueno, s'han dit moltes coses, però jo li volia agrair a vostè personalment el fet d'esperar al final, no? I finalment parlar i sobretot la defensa que ha fet del tema de la cultura. És una qüestió que es tracta molt poc als consells de barri i és molt, no, ja està, i és molt important. Realment el que intentarem, o sigui, no podem tenir una biblioteca per cada barri a Barcelona, però intentarem buscar solucions i sobretot quan puguem obrir l'accés a través del Vall d'Hebron, de l'hospital, podrem accedir des d'aquest barri a Montbau de manera molt més senzilla. Serà molt més ràpid que anar a la biblioteca de penitents i no es trigarà mitja hora. En tot cas, és un tema molt important el de la cultura i volia agrair-li que ho posés per davant amb tanta insistència. No sé si algun tema així concret... Ah, i el tema dels gossos, moltes gràcies per plantejar-lo. És molt necessari que els usuaris, no? Les persones que tenen gos i les que no en tenen, no? Vivim en una ciutat doncs, molt densa, amb gent amb interessos diferents, gent que li agraden els gossos, gent que no, gent que té unes aficions i gent que no les té. I hem de conviure tots en aquesta ciutat. Així que doncs, ara estem en tot el procés de compliment de l'ordenança i diguem, de provisió dels espais normatius per gossos, però estaria molt bé que això no es quedés en un espai purament, en una qüestió purament de normativa i que aprofitéssim tot aquest procés de l'ordenança per avançar en la convivència entre persones diferents però que hem de conviure en el mateix barri. Si algun tema més...
No, hi havia el tema de les dues baranes o les baranes que sortien, això ho anotem i mirarem de si és possible o no de poder ubicar algun element de seguretat a les voreres. I el tema dels cables, ja ho he respost abans, s'ha creat una comissió de l'Ajuntament de Barcelona a nivell de ciutat per pressionar a les companyies precisament en aquesta línia de que assumeixin, a banda de quedar-se els beneficis que la ciutadania de Barcelona els hi donem, que també reverteixi part en arranjar l'espai públic de la ciutat. I això s'està treballant des de la vessant aquesta de la Comissió d'Ecologia Urbana i des de la vessant de les ordenances de fiscals, poder veure si hi ha algun mecanisme per pressionar aquestes companyies. I el tema de Can Soler, es fa un concurs públic, és a dir, el que s'està fent és un equipament públic sobre un concurs on es presenten projectes i es decideix quin projecte hi va. Aquí hi ha molt de marge per veure què s'hi fa i què no. Jo no sé els terminis, no sé les dates, però en tot cas us els podem fer arribar i mirem si hi ha voluntat de fer un altre projecte i es valora tècnicament quin és el millor projecte per la masia de Can Soler. Nosaltres creiem que l'Escola d'Art Floral fa una funció, en tot cas vosaltres teniu una sala allà i també feu una funció important pel barri de Sant Genís i dinamitzeu l'espai. Però en tot cas parlem-ne, un concurs públic és això, és que els diferents actors que volen optar a la gestió d'un equipament públic puguin concórrer amb un escenari d'objectivitat a l'hora de valorar els criteris. Però bueno, jo, com que ha quedat claríssim, bueno, jo podem parlar-ne més, vull dir, teniu una sala allà, el cap de setmana passada em sembla que veu muntar activitats tot el cap de setmana allà, bueno, parlem de quin ús se li pot donar a la masia, però jo crec que estem oberts a parlar-ne i que podem seguir treballant-ho. Resposta te l'acabo de donar. Per tant, el concurs no serà abans de la resposta. La resposta te l'acabo de donar. Teniu una sala allà, mirem si teniu més necessitats. Si feu activitats com veu fer la setmana passada, que eren obertes al barri, i ja ho sé que no és per una demanda pel col·lectiu, però si hi ha necessitat de sales, d'espais a la masia per fer-hi activitats que no estan podent cobrir-se, parlem-ne. En concret, de les demandes concretes, parlem-ne, estem totalment oberts a intentar encabir el màxim d'activitats a tots els equipaments públics i treure el màxim partit de tots els equipaments públics. A veure, Ja m'ha explicat aquest tema. Va. Bueno. Pudor feia la masia com va quedar el fin de setmana passada. Bueno, doncs acabem ja per fi aquest Consell de Barri i ens veiem a la propera. Bona nit.